Let's go home! Què tal, amics i amigues, amiguis? Salutacions cordials, cor del Guinardó i ESPN. Segona setmana de competició, si no m'equivoco, Marc. No t'equivoques. Nit de panellets i de moscatel state of mind, com deia l'Andrés Montes, no? Tu has estat a un cementiri, no, avui? Avui he estat a un cementiri, Manel. Doncs començo malament parlant de coses que no estan al guió, com si no hi haguessin coses. Però encara... hemos venido a jugar, no? Some things on top of the other things. Hi ha una cosa que m'ha sorprès molt i si vols amb això et puc deixar com una perla aquí, la pilota a mitja pista. Bien. He anat al cementiri de Poblenou i al costat, just a tocar del cementiri de Poblenou, hi ha un hotel. Sí. Com a concepte em sembla una cosa una mica curiosa. Com a enclave. Home, hi ha molt de turisme associat als... Hi ha gent que quan va a una ciutat va al cementiri. Hi ha un llibre... Cinera. Publicat recentment de la Mariana Enríquez, que és un llibre sobre les seves visites als cementiris. Però la Mariana Enríquez suposo que fa té una mica atracció no? per lado oscuro, sí. És investigació, al seu sentit. A mi m'ha semblat que si tu ets una persona que viu a Bolònia, Bratesburg o vols venir a Barcelona, busques un hotel barat, no saps on és Poblenou i dius, mira, aquest està bé, deu ser un Ibis o una merda d'aquesta. És una zona tranquil·la. No? No sé. Clar, potser el dia d'avui no, hi ha molta gent amunt i avall, però... Has anat amb una persona gran que m'has dit que no té moltes manies, no? Vols entrar-hi? A l'hora d'assenyalar diferents ètnies. Filtro abierto. No, bueno, és això de que quan ets gran... Mira, ho parlava el Magí i la Sotana aquesta setmana. Quan ets gran, la cosa va d'una altra manera i tu tens uns conceptes per referir-te a una sèrie de coses i els fas servir, tot i que a algú li puguin semblar més o menys políticament correctes. És igual, lo de la cultura de la cancel·lació i el... Home, amb 84 anys? El PC, no? Correcció política... Saps el que diuen la gent petita i els borratxos? Haurien d'afegir la gent gran. I gent gran. Sin faja. Calzón quitado. Sí. Ella es referia a això, deia que anéssim, que l'acompanyés perquè havien, per referir-se a gent de baja estopa, pues, s'ha referit a una ètnia en concret. En concret. I ja està. Molt nostrada. Plaça del Raspall. Que a nosaltres ens han robat. Sí, això ha passat. Ella és de la Verneda, a més, saps? Així que... Ella va tenir hordes d'ètnies. Per això ella ho té. Molt bé, Marc, i el tema del business de tots sants i tal... No, és que clar, jo aquests dies estic flipant amb els panellets i tal, 60 euros al quilo. Jo no sé si n'has fet alguna vegada, panellets. Sí. No val això, no val 60. Molt menys. Ojo, que no sé si has arribat a veure que els pinyols estan a preu de Bitcoin, Sí. Es veu que estan fent-se servir ara per canviar petroli. No hi ha pins? No hi ha pins? Bueno, la culpa és nostra. Tu vas aquí, a qualsevol punt de Catalunya que te'n vagis, a 50 metres a la rodona hi ha un pi, però el pinyó és super... Canvi climàtic? Sí, no sé. Podem dir, això... Els agafa algú amb unes pincetes, ja bufa, ja es va posar a la bossa directament. Avui és el típic dia que el gremi pastisser fa l'agost, no? Llavors, qualsevol excusa és bona. Sí. Però, vamos... Anuncia el Fort Mistral de BTV, no? I a l'octubre els panellets! El senyor aquell amb la veu molt passada de voltes, que dius, veu fer mogollon de tomes i la bona era aquesta? A lo millor és... Tu que et dediques al tema, el tio va dir, jo vull que sigui aquesta. Va dir una. Toqueu els collons. Fem una altra per si un cas? No. Amb la veu ja normal, saps? Abans fa el personatge, després diu no. He posat la veu de l'anunci i ara ja l'he tret. Vaig al meu camerino. Sí. Saps? El senyor del Fort Mistral se'n va al seu camerino, en plan estrella. Bueno, avui portem una notícia d'entradeta... Poti, podríem dir, avui. Fort, avui una mica... Miscelània Mezclum. Exacte, de l'Edulis, del Lidl. Una notícia que ens ha passat en Jordi_Heavy. Potser un dels millors handles de Twitter que existeix al món, Heavy con J. Exacte. El qual pot ser que ell es digui de cognom Jevi o alguna així, o que li agradi Manowar i Halloween. Home...
Per si has d'escollir... Jordi Xavier, com a nom compost, seria el recopetín, de la pretensiositat. No, però crec que el cognom fos... Bueno, no sé, no cal. Sí, Heavy m'agrada. Jordi Heavy. Al meu cap anava el paso i el tequila i té una xupa amb punxes. Tequila mitiquíssim, d'apuntar allà... Seven Son of the Seven Son, no? Passar-li el paper al DJ. Sí, sí. Doncs això, Jordi Heavy ens ha passat Jordi _Heavy, perdó, ens ha passat una notícia molt guai que ens ha produït també una barreja de sensacions a les que ara ens referirem. Haig de dir, com a preàmbul a la notícia, sí, que em va sorprendre que l'has encarat d'una forma molt tètrica i a mi em va agafar a mi em va semblar un canto a la vida. Bien. Carpe diem, no? Em va semblar una cançó de Coldplay. Bien, molt bé. Roberto Benigni, quan la Sofia Loren li dona l'Oscar, és aquesta notícia. I en canvi tu vas entendre... Vas connectar, vas simpatitzar amb el personatge, diguem. Vaig trobar un acte revolucionari. Revolucionari. I jo vaig veure que no et passava, tu et passava el contrari. Jo és que jo a vegades rebo teletipos d'aquests i dic, aquest sóc jo. Soc jo. El que es fot a la caixa o els que van a la Redneck Rave, no sé, n'hi ha diversos, i dic que aquest podria ser jo perfectament. Aquest té un punt que et fa preocupar-te. Sí, Alison Whelan en principi no em veig. No, jo en aquesta... afortunadament, t'haig de dir, El títol diu així, amics i amigues. Drunk woman steals 45 feet ferry while shouting I'm Jack Sparrow. Una dona beguda roba un ferri de 45 peus, que deuen ser, no sé, 30 metres d'eslora, una cosa així. És el típic, perquè la gent es situï, és el típic vaixell turístic que aquí no... Golondrina. És una mica més gran. Són uns nous que hi ha ara pel mar, pel port olímpic, n'hi ha aquests típics vaixells de 2 pisos on amb molta mala sort et pots trobar un tio posant house de merda, house pedorro, i et donen unos mojitos, aigualits, o un senyor amb una guitarra, una senyora amb una guitarra, i tu de mentres, i turistes russos que miren què passa en fred cap a un cantó cap a l'altre. Fantàstic. Indústria del turisme meravellós, fent que el món sigui un lloc perfecte per habitar. Doncs, i la dona li va donar per cridar soc el Jack Sparrow. Aquest és el moment, a mi, el que em fa de tot el que és el titular, on jo connecto és quan una persona es fa passar mentalment, es fa passar per un pirata. Referent Johnny Depp. I diu, soc Jack Sparrow, saps? I m'imagino que al seu cap sonava pues això, Hans Zimmerman de música i tot, i m'agrada molt. És una senyora que es diu Alison Whelan, de nacionalitat britànica, de 51 anys, que se'n va amb una amiga de festa i fa una moguda que allà a Anglaterra la gent li ha assignat un nom. Sí. No ho coneixia. Sí. És una activitat que es diu Two Day Bender, que és sortir de festa durant 2 dies seguits sense passar per la casilla de salida ni res, i és anar afegint brebajes, substàncies tòxiques, intoxicants. Dormir el menys possible. Exacte. De palmada i a pufo. Sí, exacte. Com diuen els amics. Allà és una zona d'Espanya que també hi ha... Correcte. O de la península ibèrica, de l'estat espanyol, que els agrada molt també això d'apretar l'accelerador fins que toques moqueta, no? Que ja... Sí. Alison Whelan és d'aquestes. Explica'ns el que va passar, Marc. Ella va caminant, com tu deies, amb una amiga. Context, 2 dies de festa, 2 dies de festa, estem al segon dia, nit, i va caminant per una amiga per la zona turística. Simulem, perquè ens imaginem la gent que és de Barcelona, al port de Barcelona, però en un riu. No sé quina ciutat és. No me'n recordo quina ciutat és i no sé si ho diu. I es troben al ferri aquest típic de turistes. La nostra heroïna s'entrebanca un parell de cops amb l'amarratge al vaixell i decideix que no. Amb les cordotes aquelles que fan 10 centímetres de radi. 2 cops, això és important. Una cosa que és com el meu cap de gran, saps això? Si t'entrebanques un cop, és culpa teva. Sí. Hòstia, vol dir que no veus ni... Vaja, no veus ni els peus. Ella decideix que no, que això no va amb ella i les deslliga, les descorda. Amb la fortuna de que o al riu hi ha una mica de força, d'oleatge no podem dir, no? Perquè és un riu i tal, o que la física fa la seva feina. Exactament, bufa una mica el vent... I el vaixell agafa... L'impuls de les cordes, no? Picant així contra el tall. El vaixell agafa una mica força i comença a baixar. El que passa és que la nostra heroïna, perquè jo ja la fico d'aquesta manera, decideix pujar al vaixell.
Com ho fa, Manel? No ho sé perquè no hi ha... No es parla de que hi hagi molt complicat. escaleta. Clar. Si no hi ha ni Clinton ni la passarel·la aquella... Jo m'imaginava, com a les pel·lis de pirates, ella agafada a la corda per les cames i els braços, Collons. pujant així... Clar, Uf, jo m'imagino que... Això vol dir haver mullat els peus. No, aprofitant que hi ha una corda... El que està clar és que el puto vaixell estaria tocat a terra i que la tia faria un salto. Just al de gigar. Però la imaginació té aquestes coses i tu t'imagines saltos, el que tu dius, t'imagines forces. La intoxicació etílica i ja no diguem substàncies tòxiques et dona una clarividència a l'hora de fer una maniobra que en condicions normals tu no la faries perquè avalues molt més el risc i el perill i tal, i en canvi quan vas de la droga aquesta que es foten elles, que és atropina. Atropina. Pren el que es diu, com es diuen això? Belladonna, que són com una mena de gerds que són verinosos i que si et menges les plantes pues té atropina. Beladones. Combinat amb una mena de sidra dolça que es diu Lambrin. És a dir, el còctel és meravellós, tio. És molt de... Agua de los floreros, birra... És que molaria fer-li l'anàlisi, a l'alè, no? Que veus tots els colors de l'alè. Et ve que fa tu, no? I et dona cop, sí. El Pasma, el de l'ambulància, no? Tu em deies que el del Jack Sparrow t'havia agafat amb molta distància. Sí, Jack Sparrow és que no he sigut mai de... Bueno, a mi el referent pirates directament, o sigui, no connecto gens, i Jack Sparrow en particular, jo al·lucino que aquesta pel·li hagin fet 250 pel·lícules. 7 pel·lis, no sé. Me n'alegro molt pel Johnny Depp, que em cau molt simpàtic, però tot i que últimament s'ha fotut algun berenjenal. Berenjenales. Però sí, lo del... El pirata aquest inspirat claríssimament al Keith Richards i tal, no mai diria, quan vaig borratxo mai diria soc el Jack Sparrow. Referents mariners, llavors, en aquesta situació que haguessis cridat? Perquè em costa, tu has de cridar algú. Jo et proposava, ets Popeye? Popeye, m'agrada molt. Popeye el marino. Fer la merda aquesta de Leonardo DiCaprio a Titanic. Amb el col·lega, no? Els dos col·legues borratxos. Que t'abraci una mica. Ron, la botella de ron. Molt bé. No? Cant d'aquests marineros, també. Captain Phillips? Now I'm the captain? Now I'm the captain, molaria. Hosti, però clar, és molt dramàtic allò, no? Però tu, com si posés una K-47, no? Now I'm the captain. Sí. Això? Xunguíssim. I després això, que es veu que quan realment ja la cosa comença a liar-se, i en l'article ho descriuen molt gràficament dient que va com un pinball, donant cops d'un costat a l'altre. Perdó que et talli, et va venir al cap el canal de Suez? Una mica, clar. A mi em va venir el canal de Suez a saco, Sí. El senyor del canal de Suez que dient, no, tira, i... Sí. Home, l'Ambrini també, segur, Sí. Ara hi ha molt de merder també amb el trànsit de mercaderies, Hi ha diversos ports que tenen allà 60-70 cargueros allà esperant, o sigui que pot ser que tinguem pinball, també. Bueno, doncs es van mobilitzar 30 policies, l'equip de guardacostes i els paramèdics, que la paraula en anglès m'encanta i així que ho deixarem així, paramèdics. O sigui, tu imagina't tota la penya que es va mobilitzar per la senyora aquesta borratxa... Que s'agafa un vaixell. Sí, movent el vaixell sense accionar el motor ni posar veles, perquè no en té, no? I res, i la gent allà del pànico, i descriuen també amb molta gràcia el moment en el que els primers, que suposo que seria la policia portuària quan van cap allà, no? Que reben a l'avís de que hi ha una senyora fent coses estranyes, arriben allà i diuen que hem de trucar a una ambulància, truquen a l'ambulància. No, ella ha trucat a l'ambulància, Ella mateixa truca a l'ambulància. Dient que té un atac i parlant d'una manera una mica embarbussada i no molt clara. I diu que l'han pujat una amiga seva, no? La Tristan Locke. Tot això és previ a pujar-se al vaixell, que és ja de bojos. Llavors arriben els de l'ambulància, que truquen a la policia i se n'entornen al seu vehicle a esperar, no? Perquè diuen, aquesta tia no és que tingui un atac, sinó que porta un pedal de la hòstia, no? Llavors, plano curt, no? Ells dos cagant-se en la puta dient, joder, hem vingut aquí, els diners del ciutadà malgastats, no? Hem vingut aquí per res, no sé quanto, un borratxo más... Exacte.
i miren pel retrovisor, això ho descriu a l'article, amics i amigues, i veuen pel retrovisor com el vaixell es comença a allunyar. Mierda, no? I els dos allà corrent, a un se li cau el walkie-talkie, no? Sonido del coyote. Clar. És, o sigui, un plano supervisual, Sí. Collonut. Ella la detenen, òbviament, al final, després del pinball, després de tota la... Se acabó la fiesta. No? S'acabó la fiesta. Alison, no? Ella diu que si no arriba a ser perquè la detenen, apareix a Sant-Tropez. S'anava cap a Sant-Tropez. Que segurament, com no sabem on està, el més probable és que anés a parar a Birmingham. Però bueno, ella diu que vol a Sant-Tropez. Referent molt cutrongo, no? D'aquests de Biarritz, Sant-Tropez i tal. És que jo, Marc, mira, és que amb la penya anglesa... Entra per aquí, això... Toquem-ho. En general, és una potència cultural, O sigui, durant molts segles a la història de la humanitat, la cultura britànica ha contribuït en producció de molt valor i tal, però últimament, en els últims 30-40 anys, em molesta aquesta penya, tio. Em molesta la penya anglesa, britànica. Els fotria, o sigui, li fotrien a patada a la illa, tio, l'enviaria això 5.000 quilòmetres cap a Estats Units, tio, que se'n vagin allà i ja està. Canviem per Groenlàndia. Groenlàndia, hi ha molt més terreny, que se'n vagin allà ells sols. I ja està. No, tio, penya borratxa, anglesa, british... Molt d'alcohol, és veritat, Molt problemes... Sant-Tropez, tio, deixa'ls estar. On és Sant-Tropez, tot això? A França. I se'n va amb vaixell, a Sant-Tropez? Suposo que sí, hi ha un port. Rotllo Mónaco i totes aquestes? Sí, exacte. Però a la costa atlàntica. No acabo de veure, diguem classista, però una senyora que porta 2 dies de festa roba, perquè podem dir que està robant un vaixell, ha pres una droga... Jo, Marc, és que estic segur que porta roba al Bershka. Però on es compra la... De gent molt més jove que ella. Una senyora de 51 anys que es vesteix amb roba cookie, així, no? Sí. Però on es compra allò de la tropina, la veladona i això? Vas a la... Hòstia, això és un percal, clar. Vas al farmacèutic, no? Això no necessitem pel guió de la pel·lícula, clar. Correcte. Sí. Però és que no ho sé. A lo millor té unes plantacions o el que sigui. Algú que amb 51 tacos controla d'això. Encara té un estil de vida que et permet trucar a algú i dir-li per aquest fin d'avui atropina. És molt... Marcelo. Vaja, vol dir que és algú que encara no ha canviat de vida ni ha sentat la cabeza, És com quan el Vincent Vega va buscar Exactament. l'heroïna allà i li diu, no, tinc una cosa per tu, Alison. És mundillo Vincent Vega, vol dir que portes allà 30 anys a fondo. Bueno, 30 no, perquè la gent que als 51 anys pilla atropina vol dir que s'ha començat a drogar als 11, o sigui que porta 40. T'anava a dir els 12, però els 11 pot ser. 11 és primer porro, no? Segurament. Exacte. O comences directament et donen una pastilla, aquella que era un Carmel, i es prenen una bicicleta, exacte, no? Sí, amb 11 anys. Un Bart Simpson, no el que sigui. Bueno, la pillen i li foten 122 dies de presó. Estem d'acord que sona molt o sona poc? Home, a mi em sembla justificat si tu el que vols és fotre't un farrote de la vida. Sí, però no et sembla una mica que 122 són 4 mesos, no? No, sí? 4 per bueno, s'hauria de veure com s'ha encarregat, o sigui, com ha quedat el Barquitxuelo, no? I tots els altres que han anat fent pinball, Perquè, clar, si igual t'has carregat 7 o 8. Es comentava que hi havia bastants força gastos en... 122 dies. Tu em deies que et venia això, sí. Ja hem fet la part de risa i de befa i tal, però clar, jo m'imagino que algú de 51 tacos que fot ja fin de d'aquesta empalmada i tal, és algú que té problemes... La vida bé no li val. Clar. Veus la foto d'aquesta senyora pobra i, hòstia, no és una dona molt centrada. Llavors, clar, risota i tal, dius... Potser estàs fent una mica de Javier Cárdenas, In the Morning? Vaig fer, quan vaig veure posat aquest nom al guió, vaig fer una cosa que vaig entrar a YouTube i vaig veure el tràiler de FBI. No sé què és això. Friquis busquen... Ahir no me'n recordo què era. Que és la pel·li que Javier Cárdenas, quan tot sortit de Cròniques Marcianes, va fer amb el Pocí... tota la colla aquella. Tot a l'All-Star. On els ficava en situacions complicades i els feia... A un el va lligar una llanxa, saps? I el va tirar això. I els hi pagava 50 euros. El tema és que em van recordar Jackass.
Hòstia puta. Em va recordar Jackass tot plegat, però, com tu ben dius amb aquesta senyora, empenya que segurament ha dit sí, jo vaig a fer això, però no sap el que va fer. Clar, ja que són ells que estan construint un producte artístic en el que ells són els que s'exposen, no?, a tota la risa. I A mi el que em fa la sensació al veure això és que, i a lo millor pot ser que estigui passant, és el que tu dius, que quan nosaltres estem fent una mica de befa d'aquesta senyora pot ser que sigui una mica tot plegat, que els senyors que anaven amb Cárdenas, ojo, director de la peli i guionista de la peli, Hòstia puta. Sí, em vaig quedar turuleto. FBI, FBI, friquis busquen incordiar. No l'he vist, però el tràiler era molt de l'època aquesta Cròniques Marcianes. Cameo d'Alfons Arús o no? És que va haver-hi molt... Això, ojo, ara. Aquí fem... Ah, sí. Bueno, va haver-hi molt de lío amb Beef, això. no? Sí, és la germana de la dona... I... S'ha cunyat de l'Arús. Li va robar el format, deien. Toma. Li va robar el format perquè això ho feien en el programa l'Arús i s'ho van endur al format, que dius, ¿qué quiere decir esto? ¿Sabes? Que no pots... Perdona, de los tontos yo fui el primero en reírme, És molt heavy, tio, no? si penses. Jo tinc el copyright. Clar, no? D'algo que tothom ha tret les banderes vermelles, no?, per tot arreu, i el tio reivindicant, no, jo vaig ser el primer. Jo em reia primer dels discapacitats i tot, Sí. El que em passava a mi veient això és el que dèiem al principi, tio, que ho pots agafar amb un punt... Vale, és veritat que la senyora segurament té problemes. Però clar, robar un vaixell, pujar-se, cridar que és un pirata i tot, Sí. doncs té un punt com de revolucionari. Si li fots aquesta distància, clar, fot molta risa. Però tens tota la raó que no, que segurament És algú de classe... ens ho hauríem de mirar. Sí. No és una duquesa de parlar. No. És que a mi em passa això, jo durant un temps vaig tenir sèria addicció a una web que es deia People of Walmart, Sí. a fotos de penya de Walmart als Estats Units, i culos, després... allà, I després també hi ha una altra que és de gent de Rússia. Sí. Que clar, allà tens un percal que és que sembla un planeta diferent. Però te n'acabes enrient molt, o sigui, té una connotació classista, però total. No és de baix cap a dalt. No, i quan te n'adones és com molt jodido, o sigui, et sents molt brut i ja dius, bueno, això ja no fa gràcia. Me n'estic enrient d'una realitat sociocultural... Sí, que no pot ser... Que a més no la conec, saps? És a dir, fas una mica... És humor d'aquest que de vegades fot ràbia perquè és humor de turista. Sí. Un ric de coses que... Sí, té un punt de fascinació cap a lo pobre, no? O sigui, la penya que se'n va d'atur per allà pel Bronx i tal, a veure los pobres o les faveles... És això, és molt de duques d'Innswick. Sí. M'estàs dient llavors què és el que fem normalment quan entren aquests teletipos? No ho fem bé. Bueno, jo he pensat que era oportú incloure la reflexió. La reflexió, perquè això... Que és el que et fa que et rentis les mans, no? Això ara ens permet riure'ns a qui sigui. I ja està. Ara... Jekyll i Mr. Hyde, no? Ja hem avisat, no?, de que no estem d'acord. Ets Cárdenas i per l'altre costat ets l'Íñigo Rejón, bàsicament, no? Votant de Podemos, totalment centrat. Americana de pana i respecte sempre. Llibres de l'Steven Pinker, no? Shoutouts Mike Woodward. Toca una cosa a fer per acabar això, que és... Ja per tancar el capítol només ens falta establir quin és el càsting i qui dirigiria aquesta pel·lícula, no? Imaginar-nos la pel·lícula. També m'ha agradat, perquè m'ha sorprès, que seguint la teva línia de denúncia, la pel·lícula no té el to més o menys agradable que ha tingut altres pel·lícules. Has vist que li donaven la connotació de redenció. Ken Loach. Hay un poco de Ken Loach. Exactament. És Ken Loach. Hay un poco de Ken Loach o el León d'Aranoa, no? També d'aquí. No es diu Ken Loach, es diu Ken Loach. Loach. Sempre... Loach. És a dir, aquest és un dels que es pot sempre dir en català-castellà. No es pot dir en anglès. No sé com es diu Loach, però és Ken Loach. Ken Loach. Sí, jo m'ho he tirat cap aquí totalment, de donar possibilitat de redenció a la gent que la vida le da muchos palos, no? Lo fort és que ara, quan diguis el càsting, la gent dirà Ken Loach? On està el puto Ken Loach? Jo ho he adaptat a Espanya i he escollit a Belén Rueda en el paper de la borratxa, com la borratxa. Estàs dient que no té nom? El personatge és com a Drive, el conductor, la borratxa? El càsting és la borratxa. Allà de càsting el nom del protagonista, no? Els personatges. Seria Espanya, seria Belén Rueda i ella estaria a Platja d'Aro
Maco. dient que quan el pillen els paramèdics i tal, ella se'n volia anar cap a Benidorm o Magaluf o Benidorm és Saint-Tropez, no? Exacte. Això seria el primer terç de la pel·li, de borratxera, la festa, jaja, no sé què. Tot i que el to de cachondeo no és ben bé aquest, perquè hi ha un moment que ens adonem que s'ha pixat a sobre i que la filla hi ha un moment que també l'està esperant que arribi de la primera nit de festa i no arriba, i el dia següent... Filla preocupada. Sí. Clar, la filla que treu molt bones notes, tot i que va amb les mateixes bambes des de fa 3 anys i tal. I ella mateixa és la que ha d'anar al colmado una vegada més a comprar-se el sopar recalentat, uns canatones. Un Yatecomo? Sí, un Yatecomo de mierda. I d'això és el primer terç de la pel·li. És el fiestorro, tal, no sé què, veiem com va degenerant fins que es pixa a sobre, es caga, o el que sigui, algú, la senyal aquesta que dius, ui, mierda. Què estem fent? Ja ens hem passat. El moment del Miliki, de l'Emilio Aragón, a Médico de Família, quan pilla el seu fill fumant-se un cigarro. Un cigarro, eh? Sí, que fan una intervention allà que va tota la família com si s'hagués xutat heroïna durant 3 dies. Al penis, a més, o al llavi, saps? Aquí. doncs seria això. I després això, la segona part de la pel·lícula seria... Fundido a negro, exacte. ¿no? 5 anys després, no? La tens que és encarregada d'un maxipan amb el seu maromo, que també és un tio que també és alcohòlic rehabilitat i que ha estat un temps a la presó per algunes coses que no ens expliquen molt bé i tal. No cal. L'estima molt. I que és el típic tio així guapete, canallita i tal, i que té molt de carrer i tal, i que aquí sí que no sé qui esvàstica darrere, tatuada o alguna cosa així? Ha sigut Hells Angels, no? I encara ho és, però és bueno. Coronado? Hòstia, Coronado estaria crepuscular? Bé. Home, Marc, doncs la estem venent-la, ja. Si estàs juntant Belén Rueda i Coronado, tens un bimbasso... I, home, Belén Rueda pixant-se a sobre? Fent de borratxa i després... És Goya, però automàtic. Sí. És que és... És d'escriure el guió i ja el tens. O sigui, visualitzes ja el cabezón directe. Sí. Tu em deies un altre, ja que ho rodem aquí a Catalunya, no? Que seria un actor que últimament ha donat molt que parlar, no? Que te l'has trobat pel carrer. Correcte, tio. Correcte. També encaixa, amb el rotllo Hells Angels. I redenció. Més redenció no pot haver-hi. Em vaig trobar l'altre dia Joel Joan pel carrer. És molt alt, Joel Joan amb Belén Rueda, fantàstic. Ell parlant en català i ell en castellà. Hòstia, és molt bo, eh? Això seria el bombazo, també. Ens falta, quota. Sí, a més. Tens quota dels dos. La llei aquesta, Netflix està content. Netflix diu, ens estalviem un doblatge. Clar, exacte. Ens falta, segurament, perquè no ho hem tret i es podria desenvolupar, què passa a partir de la segona part, no? A partir de quan ella s'ha rehabilitat. M'està venint una mica Dancer in the Dark a la mente, també, tio, i... Sí. Peli trista... Cançons? Belén Rueda cantant? Musical trist. El primer musical de Ken Loach, en Joel Joan. Dios. I els dos parlant amb un idioma cada un. I la música la fa el Guillemino amb sardanes. Seria la bomba. Saps que en algun moment hauríem de deixar això del podcast de la NBA i únicament anar a fer guions. Ja ni guions. Absurds. Propostes de... No, miri, aquesta és la pel·lícula. Molaria molt provocar la situació en la que tu facis el pitch d'aquesta merda que acabem de crear, de generar del no-res, i haver-li d'explicar a algú, anar a una reunió d'aquestes d'estudis. Algú que manega mazo de pasta, saps? Que diu... A veure, sí. Raúl Calàbria, no? Seria el shout-out, Raúl Calàbria... Mànager? Fitxem? Mànager, que vaig... Bueno, clar, si ell després es vol seguir dedicant a això, potser ja el poses en un compromís. M'estàs dient que ens pots robar idees, llavors? Estem parlant d'això. T'imagines, tio? Però és que, com a producció, clar, és que és això. El problema és que ara mateix no sabem on està el posteri. Què passa després, quan ella està al Maxipan i el Joel Joan l'estima, i què ha passat amb la filla... Però clar, aquí hi ha un pel·lículon, eh? Sí. O sigui, ens falta com un leitmotiv, diguéssim, pel creixement, per l'arc de la segona part, no? Han passat, hem fundido a negro... Torna a caure i acaba... És la filla, aquí està mort, borratxa... I si és la filla, que ha vist el perill i ja li vol treure d'allà? Molt drama, no, això? Sí. No ho veu ningú, això. No ho veu per la filla, qui tenim? No tenim. Ara que mateix. És que jo, actrius de menys de 25 anys... Joves catalanes o castellanes no controlo gaire, la veritat. Jo què sé.
Bueno, Marc, passarem al següent bloc, s'ha anat divertidíssim el fandom dels Knicks una vegada més, donant. Diré la paraula Bing Bong! Bing Bong! No? Que l'hem dit 50 vegades pels canals interns i per Twitter. Quantes vegades haurem passat aquest vídeo, aquesta foto... Hi ha stickers, hi ha Telegram. Sí, hi ha vídeos, stickers, hi ha tot, tio. És increïble. Recordem la setmana passada, de fet vam parlar d'això, de la primera victòria dels Knicks contra els Boston Celtics. Per cert, Boston Celtics... Ups! Ya, lo vamos viendo una mica. Udoka... Turrones. Bueno, no sé. Ronald Koeman, paral·lelismo. Una mica, li agrada molt menjar. A veure qui foten ara, enviant mails a la Vicky Hammond, no? Becky Hammond. Jo crec que el fan baixar. General manager, entrenador? El fan baixar. A Boston, una dona entrenant? Ja seria difícil. Això que ha passat amb Ime Udoka, perquè recordem que Ime Udoka és afroamericà, hi haurà molta gent que ara ho deu estar traient. És afroamericà i té un cognom de com si visqués a Nigèria. Correcte. I que és allò que deia okay. Ara no me'n recordo un humorista quan parlava del Barack Obama, no? Que deia, hòstia, és que ja el nom, és que ja t'imagines algú amb la llança caçant lleons, no? I Ime Udoka és el mateix. A Boston, tu no creus que hi ha molta gent que ha dit aquesta descripció tan racista que has fet tu ara mateix? Clar. Si fos per caçar lleons, sí que serviria, però per entrenar... És que tu no estàs segur que hi ha gent que ha dit tenim un problema perquè és negre. És negre. I ho ha dit molta gent a Boston, segurament. Sí. I si no... A Boston, i ves que no ho hagi dit algú no tan lluny, Doncs sí, jo crec que lo fàcil és trucar a la porta de sobre i dir Brad. Sat Brad torna cap a baix, no? Tio, mira cap a baix. Bueno, perdó. Quina mandra, no? Moltíssim. Amb l'equipet que tu mateix has fet, no? De dir, hòstia puta, ara haig de ser jo l'entrenador. És cremar ja totes les naus per això, perquè ja si no surt bé te'n vas. Bill Simmons directament Exacte. Algun molt de Boston o així, Ben Affleck. Doncs Nova York, això, després del primer partit, la primera victòria contra un dels màxims rivals, no? Boston Celtics, els xavals de la web aquesta que es diu Side Talk, que són dos estudiants de New York University, baixen allà a l'estació de metro aquesta que se'n va tothom, no? Després del partit, i plantant la càmera per allà, i hi ha un xaval de 26 anys que respon al nom de Jordi Bloom, Jordi, Jordan deu ser, no? Sí. El diminutiu. Jordi Bloom, que és un tio que també és un colgau, que ha perdut la feina, no sé què, i està estudiat, no sé, enginyeria, no sé quanto. I aquest tio, pues, instantàniament se li acudeix dir les paraules Bing Bong mentre la gent està dient fuck Trae Young i no sé quantos, i fotent-se amb l'alcalde, no sé quanto. El tio aquest cola aquestes paraules i els fans automàticament, tothom comença a retuitejar el vídeo i tal, i s'han acumulat els milions de views d'aquest vídeo, ja va per més de 5 milions. I total, que aquesta expressió ja s'ha convertit en inseparable de lo que són els Knicks d'aquest any, no? Correcte. El millor equip de la NBA, Marc. Diguem-ho. Es pot dir, no? No és perquè tu siguis els Knicks que ho estàs dient, això. Si ara mateix acabés la Lliga, a la jornada 6, campions, seríem nosaltres. Correcte. Banner. Posaria Bing Bong. Seria la bomba. És sorprenent perquè s'explica, estem parlant d'un article que vam llegir a Complex, no? Bastant maco. Sí. S'explica que aquest nano, Jordi Bloom, coneixia la web aquesta de SideTalk, els seus vídeos, perquè el so que està fent ell, jo vaig arribar a pensar que era la setmana que estàvem parlant de Klay Thompson. Ah, exactament. Jo pensava que era per Bing Bong. Sí. Però no, és la seva versió del so onomatopeyístic que surt al principi dels vídeos de SideTalk, que és el metro quan arribes a puesto o és la reproducció de l'avís de tancament de portes. Avís de tancament de portes. De Nova York, i també es veu que fa referència a no sé quin rapero de la zona de Nova York i tal. Bueno. I això, aquesta cortinilla, ells la posen al principi de dels vídeos. Surt això, el logo aquest de SideTalk, i s'escolta ting-tong, i aquest senyor els va reconèixer i llavors fa això. Sí. El que passa és que de totes les coses que podries tu haver dit que són virals, quina expressió de merda, d'aquell vídeo, ens quedem amb aquesta. La meme culture ha dit que és la més inversemblant de totes, que és Bing Bong. El paio aquell que surt fent-lo de... No, és
Boníssim. Que tot. A la L. El dels aguts, tampoc. Ens caem un tio que durant 2 segons diu bing bong. Sí. I això ara mateix vol dir New York Knicks. El tio tot taja, que es veu que ja amb els seus amics ja ho portava fent durant diverses setmanes, ja portava fent això. Que dius, hòstia, t'identifiques totalment amb un tio de 26 anys. Li agradava ja la cosa. Sí. Que es veu que ja ho feia per missatges de WhatsApp i per converses amb els seus col·legues quan quedaven per veure partits i tal, es veu que el tio ho deia. I quan se'ls va trobar va decidir deixar anar aquesta per sortir una mica de lo típic. Va fer molta gràcia també, Manel, que el primer paio que surt al vídeo és un senyor afroamericà superloco, cridant així, que no se li entén absolutament res del que diu, amb el mòbil a la mà, que sembla que estigui ballant en un pogo, apartant a la penya i tot, cridant a saco. Va haver-hi durant... Internet és màgic amb aquestes coses i algú es troba aquella cara i diu aquest paio em sona, fa una búsqueda a Google i es troba que aquest senyor... Ho haig de llegir perquè... Fa una búsqueda sense que ningú li pagui diners ni res, només per contribuir a la comunitat Tolili de Twitter. És bàsicament perquè algú té una inquietud i l'ha de satisfer, tio. Sí. Aquesta inquietud és aquesta cara em sona. I aquesta cara li sona perquè en un partit dels Knicks, crec recordar que de l'any passat, no estic segur, en una moguda d'aquestes que fan a mitja part d'algú ha de tirar un tiro de mig camp, aquest senyor va tirar des de mig camp i la va fotre. Collons. Amb la penya boja, abraçades, no tant com a Cleveland quan el LeBron es va abraçar amb algú i tal, però hòstia, sí, ja me'n recordo, boníssim. Això és increïble. A més era un senyor pues, una mica fora de pes i que no semblava un atleta, aquest noi sembla físicament corpulent. Podria jugar, sí. Doncs aquest senyor va fotre la cistella i si tu fiques això a Los Angeles et donen 100.000 pavos, si fiques això a Cleveland no sé què et donen, però ve l'Ebron James i se t'abraça, si això ho fiques a Nova York et donen uns rasques a la loto, tio. Per fotre. En sèrio? Sí, tio. Bueno, el rasca-rasca, depèn del que hi hagi, és 1.000.000 de pavos. I de sobte tens el rècord. El cotxe o la porta tancada, no? Clar. I clar, el de padre de família diu, no, home, la porta pot haver-hi 2 cotxes. Clar. Tio, molaria que hi hagués un biombo, no? Una caixa allà màgica i de dir, pues ja, igual hi ha $100.000 o hi ha una caixa de donetes o un boli del Vital Dent o... El cap de la teva dona, tipus Seven, saps? Hòstia, t'imagines? Que fos dolent, també. Sí, el regal pot ser això. Vols participar? Que et donessin l'oportunitat. Aquí dintre hi pot haver coses molt dolentes. Kevin Spacey, directament vestit de vermell, és el senyor que et diguis que tires i que hi ha la caixa! Redenció per Kevin Spacey, també, no? Així ja el descansalem una mica. Avui he llegit un article sobre quan es trigava en descansalar la gent, que ho estan començant a mirar als Estats Units. Tribunal, no? Que hi hagi un tribunal de penya rellevant a la Velo Elite, no? Gent així de Twitter. Es veu que als Estats Units figures mediàtiques que han començat a començar a sortir un altre cop així als mèdia són 6 mesos, Manel. Collons, home, em sembla molt ràpid. T'has de 6 mesos de ficar el cap sota el foradet, com un estrus, i ja pots sortir un altre cop als programes. Encara que t'hagis follat, hagis violat xavals de 16 anys, no? Suposo que deu condicionar una mica el que has fet o no. Una mica més, no? De 6 mesos. Sí, m'imagino que 7. Sí. Doncs sí, bueno, ja l'any passat vam tenir el We Here, no? de Julius Randle, un dels candidats a MVP. Recordem un dels snaps més forts de no estar a la llista de 75 millors jugadors de la història de la NBA. I l'any passat era We Here i aquest any pues, serà la campanya del Bing Bong, a no sé que passi alguna cosa, no sé, que ens plantem a les finals de la NBA i la gent al sortir del Madison foti una altra. Cremi Nova York. Es pot fer passat? El Bing Bong? És que és un so, sí, té un so molt agut, el Bing és molt agut, i a mi em fa la sensació que això pot acabar molestant. Portem una setmana només, encara fa una mica de gràcia. Jo he reenviat el vídeo, vamos... Has contribuït l'he posat a la pesadez, però... Jo vaig agafar... No, Manel, anem més enllà. Jo em vaig anar a la pàgina, al tuit d'aquests dels amics de SideTalk, amics, com si els coneixéssim d'algú. Vas fer el teu rip del vídeo, el vas editar... Me'l vaig editar, és a dir, vaig perdre uns segons de la meva vida, minuts de la meva vida, en tenir un tall net d'aquest senyor dient Bing Bong. I després vas pensar 3 o 4 converses que tens per poder fotre enviar, medallita, palmadeta... Ja està. Saps aquest moment de...
pues voy a poner un sí, beatbox. Pues ja hem fet alguna cosa avui. Això no ho pots dir cada dia, eh? Correcte. I tu aquell dia ho vas poder dir. Sí, Correcte. Sí. Home, de molta risa quan vaig treure el vídeo, Marc. Aquest Almenys senyor... a mi em va agradar, no sé, la resta de gent, si el grup de papis del col·le... Ole. Aquest senyor explica aquest article que vol monetitzar l'expressió. Clar, aquí sempre anem a lo mateix, no? No li va bé la vida. Ponerle puertas al campo, no? És una mica, és agafar la internet culture, el meme, el Pepe de Frog, no sé què, i a fer mitjons, samarretes, camises, gorritos i tota la història. Duchamp ficant un lavabo al museu. Exacte. Bueno, el tio és un colgao, no? Tampoc no és... Alison, m'estàs dient? Clar, una mica. Estem esperant atropina? Clar, aquí hi ha el tema de propietat intel·lectual, no? Que hi haurà un moment que, no sé, algú que va fer el gif de l'Steve Buscemi amb el WhatsApp, Young Kids, no sé què, pues, no sé, si tu cobres per fer una cançó i d'allò, pues igual el tio aquest que va fer el meme hauria de poder cobrar alguna cosa. S'hauria que ens ho digui l'Eudal, no? No que es faci d'or, però a mi em flipa que la gent foti aquestes coses de manera altruista i em flipa també la manera com la comunitat escull un producte d'aquests del no-res i ho fa gegant. O sigui, és algo que em té flipat. Perquè a més és algo superefímer, o sigui, que anem passant d'una a l'altra, d'un dia per l'altre, sense parar. És que en aquest cas concret... És com les mandales del Tíbet, saps? Que es fan allà no sé què i després ja no hi ha res. No hi ha res. No t'ho pots emportar a casa ni posar-li un codi de barres ni res. Efímer. Sí. D'aquell vídeo en concret, a més, crec recordar que de tots els talls, a més, és el més curt, que suposadament és el que menys presència hauria de tenir. I no sé si és precisament això de que fos tan curt enmig de tota altra penya dient coses que no s'entenen i bajanades i tal, és el que ha fet. Potser és que és el més primari de tots. Són dos onomatopeies posades una darrere l'altra i ja està, saps? Bueno, també pot ser, moltes vegades passa amb estem fent sociologia del meme ara mateix. Molt barata, baratíssima, eh? Ja hem citat Pepe de Frog, amb la qual cosa ja és obrir la porta ja de dir, vinga, a veure, tira. Ja no sé el que anava a dir. Moltes vegades... Sí, que ja és el rotllo de productes de consum cultural que es fan molt grans perquè no tenen un significat molt palpable, sinó que pots projectar tu el que vulguis, no? I en el cas del xaval aquest són dos paraules que fan gràcia així a nivell de rítmica i tal, però que no tenen, no és Factory Young, no? Que la gent d'Atlanta no ajudarà a viralitzar-ho. De fet, si et fixes, no deixa de ser curiós que associem això als Knicks quan en realitat si aquell vídeo ens l'haguessin descontextualitzat i hagués sigut un paio que està a Argentina dient bing bong i ens l'haguessin encaixat així, de sobte l'haguéssim relacionat amb els Knicks. Sí. És la descontextualització d'això, no? Sí. Tremendo. Totalment. Bueno, Marc, hem vist ja partits, no? Has tingut algun moment així d'incomoditat a casa de dir, hòstia, hem de veure ara un Cleveland Oklahoma? Jo l'he tingut ja. Jo estic en un moment ara de la meva vida que diria que a nivell NBA estic força experimental. Estic provant coses que sé que deixaré de provar d'aquí poc. Però no sé què és, Manel, però recordo que l'any passat, t'ho deia la setmana passada, recordo que l'any passat no estava molt còmode perquè hi havia partits que eren molt de 150, 140 punts. 150 no sé si vam arribar, però vam arribar als 139 punts contra 120 i això. Molts partits que es decidien per 20-30 punts. I aquest any, tio, és que tot el que estic veient està entretingut. Tu passes bé. És que és igual el que posis, tio. Clar. És que et deia aquesta setmana, tio, hi havia Brooklyn-Miami i és que anava al final de la cua perquè abans hi havia, és que tinc apuntat, no? Hi havia els Caps jugant contra, jo què sé, els Kings jugaven aquell dia i els volia veure, Minnesota s'acabava de carregar Milwaukee i dius, bueno, doncs Brooklyn-Miami, que en teoria hauria de ser un partit que tens marcat, no. Sí. Hi ha molts equips interessants a nivell col·lectiu i després hi ha noms que estan a un nivell increïble. Jimmy Butler està jugant superbé, Jokic està fent un per de 37, em penso que és una absoluta barbaritat. No és gaire normal, això. I, no sé, ja Morant, per exemple, està en un moment també de veure tots els partits dels Grizzlies. És que no pots permetre que Kevin Durant està jugant molt bé, també. No? L'altre dia està jugant contra els Warriors. Lakers també per diferents raons. Correcte, estem tenint una mena de situació, la tormenta perfecta, que és que tots els equips aquests
minoritaris que ens fan gràcia o estan fent bé, òbviament segona setmana, mostra petita, bla, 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 i els que ens cauen malament ho estan fent molt malament. És que Boston és últim, Sí, bueno, vas arribar a mirar baix de tot o no al final? Perquè Jo he mirat avui classificació de punts per Detroit ha guanyat partit. un partit només. Sí, no, clar, no, I Boston 2. Bueno, Últims, estan en la pomada. No, jo deia últims, em referia, perdó, Un moment, que per punts mi... per partit. Són Els últims. Els pitjors. És igual. Són últims per mi, són últims, no passa res, tio. Els pitjors en punts per partit, tio. Duríssim, Sí. Molt feixuc, lo de Boston, Marc. Abans d'entrar en coses concretes que hem vist aquesta setmana, prèvia ràpida, vaig haver de fer una recerca perquè no m'ho creia, que és que, tio, s'està perdent una de les coses que més ens agrada a nosaltres, que és els motes. Motes, tio, és veritat, Explica'ns. Dels 30, Hi ha qui... 30 primers jugadors escollits a la primera ronda, 30 jugadors escollits a la primera ronda del draft, me'ls vaig mirar tots a Basketball Reference, Clar. uno por uno. S'ha de fer. La Només- gent no ho sap, però hi ha molta documentació. Aquesta setmana prèvia. vam fer lo de... Ens va agradar molt lo de NBA Chalamet, per parlar Sí. de Josh Giddey. Sí. Llavors jo vaig dir, vale, quin és el procés? Perquè recordem que vam escriure una vegada a Basketball Reference perquè ens expliquéssim com posaven els motes, que és, lo vamos viendo. Sí, em van dir, no van argumentar gaire No, bé. lo vamos sí. viendo. Vaig mirar a veure si Josh Giddey havien actualitzat la seva llista de motes i Josh Giddey no té motes. Joder, tio. Però no pot ser això. Però si ja ha sigut utilitzat, no? Ja ha sigut batejat, què És més que volen? el trobo molt fàcil. I vaig haver de mirar. Ha de ser algú de l'establishment de la premsa esportiva, Ho ha llavors. de dir l'Ebron, ho ha de dir algun periodista fort. S'ha de dir en una roda de premsa. Que posin uns baremos, joder, i llavors mirarem a veure si tots ho compleixen o no. Anem a veure, anem a fer... Jo vull que Josh Giddey tingui NBA Chalamet a Basketball Reference. Què haig de fer? És necessari. Demà escriuré a Basketball Reference. clar, amb s'ha de això. fer. Això que t'estic dient de demà Adjuntant un tuit en el que ho posa, i ja està. Deu haver-hi molta gent que ho fa, en plan locos. Deuen tenir una carpeta del Gmail. Molaria, El mailbox de Alison peticions Willman. random. Que es diu així. Atropina, carpeta Atropina, amb tots els idiotes com Sí, jo sí, escrivint sí. per això. Bueno, Manel, 4 motes només de 30 jugadors. Clar, ja vam dir en el seu moment que era una classe del draft una mica decepcionant perquè no hi havia ni molts cognoms compostos Ni números. ni molta Ni guions. legacy d'aquests, Sí, no? sí. The third, the fourth, the second, històries d'aquestes. Molt trist, tio. Una qual cosa, no sé, Però és una que- classe una mica sosa. Fins i tot amb això, ja veuràs, només crec que hi ha un o dos, un ens farà gràcia. Hi ha un evident. increïble, sí. Meravellós. Kate Cunningham, Motorcade, Motorcade. Motorcade. Va, Bueno, sí, vale, juegas bien. El següent, i has de baixar uns quants números, és Devion Mitchell, número 9 del draft, Sacramento Kings, el millor de tota la terna. És a més, el descriu perfectament. jugador marcat pel seu perfil defensiu, no? I el seu mote és Off Night, que és Nit de descans. nit de descans. Que de moment Finíssim. està sent Tal real, qual. perquè Sí, però Damian brillant. Lillard no va fotre ni una, i no me'n recordo qui és, Bradley Beal, no sé qui... Aquí, Devion Mitchell, no, Donovan Mitchell també el va sacar. Tremendo. Continuem baixant, ens Aquí passem jo tinc una al·legació amb el que ve ara. gran, sí. És el d'Alper Sengun, que li han posat Alpi, que dius, però si és el seu nom? És com dir, jo què sé, de Xavi, no? O Juanqui Navarro. És Això que no. saps per què passa, Manel? Perquè no saben dir Alper. Ah, I llavors Alpi. alguns li deuen dir Al. clar. Fer-ho ja com si fos americà, no? És el rotllo que ha explicat algú més d'una vegada, que quan als Estats Units jugues un partit de pick-up així, d'un 5 contra 5, així al carrer i tal, sempre hi ha algú que et diu jo agafo a Redick per referir-se al tirador, jo agafo a, jo què sé... Greg Oden, no? Dius que estàs en contra perquè no és un mote. Exacte. És un diminutiu del seu nom propi, no? Ja està. T'agafo Alpi. Però no sé. és un poc pejoratiu? També pot ser una Alpi? mica. En plan, mica tonto. No sona una mica tonto? Sí, pot ser que sigui, a més, una mica de falta de respecte, sí. Però és que, a més, fixa't, el següent és més d'això. Trey Murphy the third, l'únic the third que crec que teníem en els 30 primers, li diuen Trey. Trey, directament. Ja, Com si fos triple, no? O una cosa així. no ho sé, però et fas dir Trey. Vull dir, ja és com si et dius Javier i et diuen Javier.
On està el mote d'aquesta merda, tio? Encara més qüestionable que l'altre, totalment. Tio, i 2020 té 10 motes. És a dir, estem perdent-lo. L'any passat n'hi va haver 10, 10. entre els 30. 10 de 30 em sembla maco. Hòstia, pues sí, en aquest sentit anem cap endarrere, no? És una cosa nostra de vells? Hòstia, no et sabria dir, Marc. Ho he vist al guió i em té una mica flipat. No... És veritat que hi ha... Costa una mica, no?, que es consolidin els motes i tal. Hi ha alguns que de seguida ja es consoliden, però n'hi ha d'altres que costa una miqueta més, de que la gent els comenci a utilitzar sovint, no? Però per això jo deia allò de Boomer, perquè jo vaig créixer amb Magic, Air... Sí, Michael Air Jordan, sí. Chocolate Blanco... Fixa't, Jason Williams per nosaltres no és White Chocolate, és Chocolate Blanco, sí. És la traducció directament. Sí. Tots els que feia el Montes ens el sabem. Clar, hòstia, el del Montes no ho havia pensat. Clar, el del Montes va marcar mogollon, no? Però això jo entenc que és una cosa que es feia als Estats Units i que ell l'hereta una mica, exacte. No? Sí. És a dir, The Mailman... No sé, pensava en Gary Payton. Jo és que de vegades associo més lo de The Glove que no a Gary Payton com ell físicament. Sí. Rain Man, no? Sean Kemp. Llavors, no sé si és precisament llavors que es refereix a una cosa de la nostra edat i als jugadors joves no els agrada tenir una marca així de gran. Però tenir Magic com a nom? Hòstia, no sé qui no podia estar a favor d'això, tio. Estic pensant, Giannis no tenen... Bueno, de Greek Freak, no? Però tampoc no és molt... Hi ha samarretes de Nike amb Freak. Sí. Amb les lletres de Nike, amb les 4... Jo crec que és un... Però no té tant de pes com el Magic Johnson o és un jugador Jordan, més jove, també. Clar, però és l'únic, ara que ho penso, és l'únic que ha transcendit així amb el seu mote? Sí. Bueno, Luka Doncic, per exemple, no té. Fanegas, li diem? No. Joker. No, Joker. Clar, Jokic amb Joker, segurament sí. No, em referia a Doncic, Sí, però jo el que dic que Joker sí que és un mote que ha transcendit. Clar. Doncic no en té directament. Fanegas, és el que diem. Ja Morant tampoc. No en tenen. De tots els jugadors, els dos MVPs dels últims, el de Chef Curry és una mica també... Sí, una mica pillau, no? També. Sí. Kevin Durant, lo de... Durantula, Grim Reaper li diuen també, però és que no tenen la... KD, no? Que li va preguntar això al... Harden no té? Sí, no, Harden tampoc. Bueno, sí, la barba, clar, també. Ah, sí? The Bird. Harden no té. Fear the Beard. Sí, no ho sé. No ho sé. Em fa por que s'estigui perdent, bàsicament. A mi em mola molt lo dels motes, sí. Després hi ha jugadors amagats, no? Com Vanilla Thunder, no? Que és el Pat Connaughton, no sé. Hi ha alguns que te'ls trobes, que no veus l'autorització del mote, sinó que t'ho trobes quan entres a Basketball Reference. Però Vanilla Thunder, per exemple, és molt guai. Boníssim. Man Made of Granite és increïble. Man Made of Granite. és increïble. Sí. Però, no sé, trobo que si tu ets un dels 3 primers al draft, et podria interessar tenir un mote. Jo proposo, els 10 primers han de tenir. L'has de fer. Obligatori. O sigui, al draft has d'anar amb el teu mote ja. Ni que sigui menor, que no sigui Magic Johnson, diguéssim, però has de tenir un... I que no sigui Trey, diguéssim. Sortir amb els 10 primers i tal com es posa en la gorra, Basketball Reference ha posat un parèntesis i un mote allà. Sí. Però buscant en la literatura sobre aquell jugador, sobre aquella persona, no? Que contractin a un comediant, tio. Un comediant. Un còmic. Un comediant, m'agrada dir-li més. Un que bategi, no? Que posi els motes professional de la NBA. Fem-ho així, tio. Fem-ho així. Estic molt d'acord, m'agrada molt aquesta norma. Fem-ho. Algú que n'hagi posat més d'un, no? En alguns altres jugadors i ja està. Aquesta setmana ha passat una cosa que feia aproximadament uns 2 o 3 anys que no passava a casa meva, que és que he vist un partit dels Minnesota Timberwolves. Vaig veure un partit, més que res per la curiositat de què és el que havia passat, on van guanyar els Milwaukee Bucks. Una franquícia d'aquestes que sempre diem que hi ha masses equips a la NBA, no? I ens referim a ella, segurament. Milwaukee Bucks B, sense Brook López ni Ru Holiday. Molts lesionats, Bobby Portis també, s'ha perdut alguns partits. Bobby Portis va jugar aquest partit, però molts minuts de Jordan Nora, molts minuts d'un tal Robinson amb trencites, que no sé qui és, però... Sí, Jordan Nora has de jugar molts minuts, sí. No em sembla... No,
Dolent aquest noi, Sí, inclús a mi em sembla bo. Li canviaria el pentinat, perquè és un pentinat que no acabo de comulgar amb ell. Cert. Molt de volum, no? Saps que això s'ho fan per semblar més altos a les medides i tot això és... És lo del Marcus Smart i la percepció de perill, A mi sembla m'ha semblat que va en contra dels teus interessos, perquè el teu rival et col·locarà, et veurà més. O sigui, a tu t'interessa passar desapercebut, diguéssim, el camp visual del defensor. No que t'identifiqui més ràpidament. Ojo la teoria, Personalment, crec que tots els esportistes professionals haurien d'anar rapats. Clar. Més aerodinàmic... Jo, Clar. digue'm feixista, Sí. vale? Si vols. Però això de l'expressivitat amb el cabell, com a esportista Tu ho professional... prohibiries, no?, directament. Sí, prohibido prohibir, ¿vale? Una mica. Però si es pogués prohibir una cosa, a lo millor prohibia això. I jugar amb un gorro de piscina. M'encanta. Tots, M'encanta. del mateix color. Color local, color visitant, I m'encanta. ja està, M'encanta. amb el nom Correcte. identificat. Waterpolo. No? Doncs, Estem parlant de waterpolo. a davant el número, si fossis mongo, i a darrere el nom, com els dorsals. Personalment m'encanta. Trobo que, a més, això ara mateix hi ha un executiu de Nike que ens està sentint a Oregon, que està fent... Pues... Alhora dient, hòstia, el que m'ha costat a mi deixar-me la grenyota... I el Janis partint-se el cul allà, dient-li, clar, és que veure fotre's a una penya d'aquestes que té una tofa com aquesta al gorrito de piscina seria bastant espectacular, clar, molt de bony, no? Sí. Et piten una falta i tu tot emprenyat, no? El trenques així per la meitat. Bueno, em deies a Timberwolves, Doncs... Hi ha gent pitjor. Shoutouts Edu Fondavila ha vist quasi tots els partits a Orlando, Marc? Algú que no és dels Magic, És que jo aquesta setmana he vist un partit d'Orlando. Sí, jo també. Contra Toronto. Contra Toronto. Jo també el vaig veure. M'he trobat... És el que dèiem al principi. El d'avui contra Detroit no hi ha hagut collons, No, aquest no. Ens passem. Aquest no és muy cafetero. Ja hem vist un dels dos partits que veurem d'Orlando, no?, aquesta temporada. És el moment ideal per fer una sèrie de coses, el que dèiem al principi, que saps que després no faràs. Clar. Et treus la rèmora, saps? Clar. Fots la mosca al rifle, la fots ja. Dics, bueno... La meva experiència com a aficionat top level, no?, de Black Label, seria És això. aquesta. Dels... Hem vist un Orlando-Toronto sencer i ens ha agradat Scottie Barnes. I entrar a Twitter que la gent se n'enteri que ho has vist. Això és molt important. Que és el peldanyo de credibilitat extra. Pedigrí... No? Què esteu veient? Filadèlfia? No, jo és que estic veient un Orlando-Toronto. Jo sí que en sé. Has vist Terrence Ross? Sí. Com surt de la banqueta? Cuidado, Wendell Carter, cuidadín. O, bueno, el carro ara amb Orlando és parlar amb Mobamba. Sí, Mobamba. Sí. Molt gran aquest senyor visualment, Ho anem veient. Però envergadura, diguem... Sí. Ha de dormir en un llit força gran, això. Wingspan de la vida. Menton, vaja, un coixí només per la barbeta. Hi ha una cosa, Manel, que em passa amb Minnesota, però, que és que no sé què torna ara. Sap molt de greu dir el que diré ara, perquè Karl Anthony Towns ho ha passat molt malament, no va morir la seva mare i tal, però no és una mica horxata? És una mica horxatero, sí. Sap greu, perquè ara mateix tinc una sensació, potser vaig veure aquest partit perquè desitjo molt fort que Karl Anthony Towns sigui l'MVP d'aquest any. Però no sé si passarà. Saps això que ho veus i dius, ai, tio, però si podries fer el que volguessis, saps? Sí, el veus córrer per això i fa una mica de... Senyor gran. No corre molt bé, no? No, aquests senyors dius, grans. Hòstia, sí. Clar, és que a mi quan va arribar a la NBA, que venia de Kentucky, de ser un prospect de l'hòstia i tal, em vaig dir, pots dir que aquest tio, sí, atlèticament no d'allò, i després el veus jugar i les foten colors. Per moltes pilotes, per això. Jo t'ho he posat per aquí, del Big 3 de Minnesota, entre els 3 perden 12 pilotes per partit. Big 3 s'ha de fer quoting marks. El Mercadona, no? Sí, s'ha de fer. Jo tinc una cosa clara. Puc extreure dos grans teories d'aquest partit que vaig veure, tenint en compte més enllà de l'orxata. Em sembla que hi ha un jugador de veritat amb el senyor aquest que es diu Anthony Edwards. Molt de veritat, un tio que a més és extremadament divertit a les rodes de premsa. Sí, no sé si vas veure com va descriure Giannis, increïble. Sí. El partit d'abans els hi va fotre un rapapolvo. És un tio de 20 anys,
els hi va fotre un rapapolvo aquests dos fumaporros que són el Russell i el Towns en plan, tios, hem vingut a jugar aquí, no sé què, no sé quantos, i l'altra, és a dir, la primera seria això, Anthony Edwards serà bo, no hi ha més, molt bo. L'altra és que com Brook López estava lesionat, Giannis va jugar de 5 gairebé tot el partit. Sí. Ho estan notant, lo de López, perquè no hi ha reserva, no tenen un 5 tallo... Ens falta un altre o no? Ens falta un Dwayne Dedmon d'aquests... Van tenir el Robert López un any. Però és que tampoc no tens matchups cada nit que necessitis un 5, però l'han trobat a faltar més del que creien, jo crec. Clar, pel joc que fan normalment el ficarien a la cantonada en atac, amb la qual no es nota, però en defensa, en teoria... Giannis va agafar Karl Anthony Towns tot el partit, quan estaven junts. Sí. Karl Anthony Towns fot com 20 punts o així, amb la qual... Bueno, tenen més o menys contingut. Però van jugar quasi tot el partit quan era una persona gran, o Giannis, o Bobby Portis, o Thanasis. El qual ja et fa aixecar una sella força. Qui és l'entrenador a Minnesota, Marc? Chris Finch. Chris Finch, aquest és de l'any passat. Sí. Aquest any molta gent allà als banquillos que dius, qui estan enfocant ara? Saps això que mires i dius... El senyor aquest del Polo, l'assistent, no? Que veus el Jordi Fernández, no? De Denver, allà d'allò, i dius, no, que és el Wes Unseld Jr. A més, són un format molt semblant tots, tio. Els afroamericans van tots rapats, amb barbeta, tio, dius, merda, no m'ho feu això, tio, que quedaré malament. Hi ha 3 entrenadors negres nous, saps? I és com... Jo em pensava que anaves a dir que és un format molt similar, que n'hi ha 2 que són fills d'entrenador. Han sigut entrenadors, primer jugadors i després van ser entrenadors, no? Stephen Silas i Wes Unseld, i els fills, ja ho vam tenir amb el Ryan Saunders, no? I Bickerstaff. I el Bickerstaff també. Bickerstaff a Cleveland, a l'equip del moment ara mateix. Sí. Això t'ho trec perquè, tot i que, com tu dius, es pot trobar a faltar a nivell de defensa, aquell partit el perden, bla, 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 Giannis, en la posició de 5... És algo digne de veure, no? El tio fa, en un partit que perden, 40, 16, 7 assistències i fot 3 triples, tio. I és brutal perquè tu veus Minnesota, en realitat, sembla que estan fet amb un motllo perquè són tots iguals, excepte el D'Angelo, són tots tios molt grans, amb els braços molt llargs, molt prims. Vanderbilt, el Nas Mohamed aquest, no? El Nas Reid, perdó. Nas Mohamed. Ja no hi és, no? Nasir Mohamed ja no hi és. Molta penya que dius, no sé qui sou, però sou tots molt grans. Però Giannis diu, no, és igual. M'és igual el que em posis per davant, jo m'ho trenco. Llavors la pregunta és, havent vist que això a les finals de la NBA de l'any passat era imparable, no és una cosa que veurem durant la regular season, no? Però que quan la tregui el Monsenyor a les semis o a les finals, a veure com t'ho fas. Bueno, seria tornar una mica al primer any del Budenholzer, no? En el que no apostaven tant per tapar l'àrea restringida, sinó de jugar amb un tempo molt més ràpid i centrar-ho un sistema més decididament heliocèntric, no? Al voltant del Giannis i tal, tant en atac com en defensa. Clar, és un sistema molt més exigent per ell a nivell de presa de decisions i físicament, clar. El tema és això, la pregunta que ens venia al voltant és el que tu deies, si ens faltaria un pivot suplent per la temporada regular, si ens faltaria el Robin López de torn o si haurien d'agafar algú quan arribin els buyouts, puguin fer traspassos només per això, per no cremar aquesta carta abans dels playoffs, que em sembla imparable ara. Sí. Un equip que quan estigui Ru, perquè no està Ru Holiday, però jugant sense Brook López i amb Giannis allà i amb Ru Holiday fes-ho tu, saps? Per mi són els principals favorits a l'est, sí. El Brook López al final és un fit perfecte en termes de spacing, no? Això que en altres equips com Filadèlfia i estàs parlant una temporada darrere una altra, no? De com encaixar les teves estrelles i tal. En el cas del Brook López, un tio que juga tan bé a prop de la cistella que no necessita usage ni fer moltes jugades al pal baix i que també té molt bona mà des de fora, i en defensa és un tio que la seva missió, que és tapar la cistella, ho fa de puta mare i allibera molt a que el Giannis pugui anar basculant una miqueta més, no? Amb la defensa interior.
Però sembla que estem tornant a parlar, em trobo Jacuzzi al passado al final de l'any passat. És a dir, tu prefereixes jugar amb Brook López que sense Brook López? Sí. Jo crec que són més competitius ara mateix. Sí. Jo parlo a playoffs, Jo parlo... Giannis de 5 a mi em sembla que no hi ha manera de fer-ho, això, No tens forma de... Jugues més ràpid, jugues menys previsible. Però això necessites un Di Vincenzo amb un gran nivell, Bueno, l'any passat ho van fer sense Di Vincenzo. Bueno, amb el Connaughton. Clar. Vas canviar-lo. El que passa és que l'any passat tenies Pere Jaume, que no serveix per res, però sembla que estava allà. Però, no sé... Quin seria el quinteto de Milwaukee, llavors? Són els 3 bons. I suposo que... L'any passat no van fer molt de rato. Pots jugar amb Portis. És el que t'anava a dir, era el que sortia. A veure, has de tenir 2 grans per trobar-li... Clar, el que no em sembla bé és que... No em sembla bé. Em va fer molta gràcia que Giannis defensés Karl Anthony Towns, És a dir, el millor jugador de l'altre equip el va agafar Giannis i és una cosa que quan van jugar contra Brooklyn sempre li tirava jo en cara de, hòstia, per què no defensa Kevin Durant? Perquè el sistema defensiu de Brooklyn, de Milwaukee, Giannis fa l'ajuda defensiva. Per això fot tants taps i per això no el fiquen mai amb el primer. Però, tio, dius, ai, com m'agradaria veure això, saps? Bueno, clar, seria mano a mano, no? Seria perfecte, sí. Hi ha una altra cosa que ens ha passat aquesta setmana que ens ha fet molta gràcia, Manel. Sí, a Dallas, no? Estan jugant ara mateix. S'han tret de la màniga un concepte així com una mica patillero del truc de màgia aquest quan passes a l'índice d'un costat cap a l'altre i fas els dos en una mà, una mica el rotllo aquest, que s'han tret un concepte que es diu Teams Leadership Council per passar a parlar d'aquesta història i no parlar de tota la mardelada que hi ha hagut en aquesta franquícia l'últim any i tampoc parlar de que per tercer any consecutiu tenen el mateix 5 titular, no? Que això ho va dir el Stephen Silas. Stephen Silas va dir, no? A la roda de premsa va dir, hòstia, és una mica raro que una franquícia que tampoc ha tingut uns resultats esportius... O sigui, que Milwaukee tingui el mateix 5 titular, encara dius, bueno, molt bé, però Dallas, que t'han eliminat 2 vegades a primera ronda, comencen per tercer any consecutiu amb el mateix 5, no? I s'han tret la història aquesta del Teams Leadership Council, que en realitat és un petit, no sé, un petit comitè de 3 jugadors, no? Que són els més veterans de l'equip, crec que són ja, es pot dir? Són els 3 més veterans i, concretament, una de les coses que més m'ha fet aixecar la cella, els que més cobren. Sí, exacte. Els portaveus d'aquest Team Leadership Council, que diguem, perquè ens entenguem d'alguna manera, són els representants sindicals de... Sí, la voz del pueblo, no? La voz del pueblo, imaginem-nos ara això. Són Luka Doncic, Kristaps Porzingis i Tim Hardaway Jr. Són els representants de la plantilla a l'hora de parlar de temes espinosos, podríem dir-li, no? Complicats, amb Jason Kidd i la resta de cos tècnic. La primera acció del Team Leadership Council d'ara en endavant TLC, ¿vale? Decisió una mica de mierda, va ser que Dwight Powell fos el pivot titular al costat de Kristaps Porzingis. Dwight Powell jo el vaig tenir a la Fantasy i me'l vaig treure. Va durar 2 partits. Això seria indicatiu d'algú o... A mi em sembla bé, com a indicatiu de la qualitat basquetbolística de Dwight Powell. Bueno, digue-li decisió apressurada, pot ser, La Fantasy no pot ser molt reflexiu, diguem. Però sí, me'l vaig treure a sobre. I la segona decisió, Marc? La segona decisió va ser que amb el partit contra Houston d'aquesta setmana, Houston, recordem-no, segurament no és l'equip més competitiu de tota la lliga, no? Duelo tejano, no? Duelo tejano, sempre li diuen, molts xavals joves, Jalen Green, Kevin Porter Jr. El TLC va decidir, va parlar amb Jason Kidd, obre la porta. Jason Kidd, perdó, faig un petit apunte. Sí. Truco de persona més aviat entrada en anys que està tenint sobrepès, que és ulleres i barba. Bien. Persona calva amb una mica de sobrepès, entrada en edat, ho sé perquè sóc aquest rango que estem descrivint. Aquesta estratègia, no? Diria que Jason Kidd és més jove que jo. Hòstia. Podríem confirmar que Jason Kidd és més jove que jo. Et conserves millor tu, jo crec.
T'ho agraeixo. Sí. Jo, com a mínim, no li pego a la meva dona. Exactament. Això sempre és molt ben vist. És important. I no vas tirant cubates por ahí, també. Correcte. A casa meva no l'has tirat cap. No he tirat cap. Doncs piquen a la porta de Jason Kidd i li diuen que contra el partit contra els Houston Rockets Mira, que hem pensat que... tenim una idea. A veure què et sembla, eh? Si és que no, digue-m'ho, eh? Que Tu creus que va així? Tot, És tot molt podem obert parlar. o és Safe face, no? o és paper... Estas són mis... Mira, hem pensat que farem això. T'imagines que van d'aquest pal? Ei, i si no... I si... Rollo pizarra? Hi ha una pizarra blanca? Pòstits? Molts pòstits? Sí. Creació, no? Ell ha dit, no, el que farem aquest any serà una rotació més curteta, seran 8 jugadors i jugaran 35 minuts, no? Thibodeau. I ells diuen, el TLC diu que hem de jugar amb 15 tios. Parlen d'ells mateixos com a TLC? Sí. És a dir, rotllo... Li van demanar això, li van demanar contra Houston que juguessin tots els jugadors de rotació. Absolutament tots. I abans del tercer quart, els 15 jugadors disponibles, s'ha de dir que Jason Kidd es va descuidar els dos two-ways aquests que tenen, els que poden jugar a G-League i això, no els va fer jugar. Tenen 17 tios a la plantilla. Correcte. Doncs els 15 jugadors abans de que comencés el quart, havien jugat minuts. Entiliquina, Jason Terry, no, com es diu? Colistein, no? Colistein, hi ha un senyor canadenc que no me'n recordo com es diu, Green, va jugar minuts tothom. I després, roda de premsa, Jason Kidd amb les ulleres i la barba per tapar una mica el greix, el double chin, de menjar una Chicago pizza així de més, explica que ha sigut una decisió del TLC. I clar, que li sembla molt guai. I think it's a very cool thing, diu. I tu ja, en sèrio, tio? Com a entrenador has de dir que algú és molt guai? Marc, et dic unes xifres que tenia aquí. Del jugador 10 al 15 que van jugar en el partit, van jugar un total de 19 minuts, van ficar 2 cistelles. 2, eh? Van fer 2 de 5. Sí. Però... Quina puta merda d'interès estratègic té això, no? Com en el seu moment lo de Hubie Brown, no? Amb Memphis i tal, que tots els jugadors havien de jugar els mateixos minuts i tal. Dius, tio, en algun partit pot servir implicar els altres jugadors i tal, però està clar, no? La jerarquia a Dallas, tio, doncs jo què sé, doncs aquests jugaran més i uns altres menys. És significatiu que sigui contra Houston, que és un dels equips que menys partits ha guanyat. No ho fa això contra Milwaukee. Exacte. Vale? Ho fa contra Houston. I hi ha una cosa que és que et fa aixecar la cella un altre cop, que és el primer cop que ha passat a la història. Llavors això et fa pensar... 15 tios en 3 quarts, no? Això et fa pensar que aquesta gent ho sabia. I que el que volien és... No, és que és el primer cop que passa a la història. Viralitzar, no? Lo qual és... A veure, què hem vingut aquí? No? Hem vingut a jugar partits de basquetbol o hem vingut a passar la història per jugar... perquè Frank Entiliquina jugui 3 minuts? Però és una mica... Tu et vols tirar el rotllo d'inclusivitat i de no sé què, i al final estàs fent una mica... Galeria. Lo del tonto, no? Del taco fall, allà, que quan en fica una, tot el públic es torna boig i tal, perquè t'estan dient que ets un dolent. Bàsicament és això. Que mai podràs ficar cistelles. No? I és agafar la púrria que tens al final del banquillo i dir, no, vinga, va, anem a treure els xavals i tal, ara, i és el que tu dius, ho fas contra Houston. Clar, no ho fas contra t'atreveixes Milwaukee. a fer-ho contra Milwaukee. És sorprenent que sigui Dallas qui pren aquesta... No és sorprenent, al revés. No és sorprenent que sigui Dallas qui pren aquesta decisió de tenir el Team Leadership Council i de fer aquests... Jo crec que li podem dir el Politburó, Marc. I això és que, vaja, jo em jugaria un braç que no són els 3 els que decideixen. És Mark Cuban que li diu, no? És Arasodor Donostiarra, no? És Doncic. Doncic diu això? Clar, tu creus que el Tim Hardaway Jr. pinta alguna cosa en el TLC? Jo el que penso és que cap d'aquests 3 tios volien tenir un TLC. I que algú diu, no, sindicalismo. Marketing, no? Comisiones obreras, CGT, UGT. Anem a donar power to the player, que es creguin que
que pinteu alguna cosa aquí, Sí, saps? sí. I Luka Doncic li diu, a veure, dona'm la pilota i cae la puta boca, saps? Que jo el que vull és això. Aquest és un altre relat que no l'havia pensat i també, sí, em sembla molt interessant. Jo crec que no deixa de ser curiós que sigui Dallas qui ha pres aquest moviment de tenir un sindicat dins de la plantilla, més que res, quan, Han volgut tapar amb alguna cosa, no? Amb alguna... saps, treus la masilla, saps? Has de pintar la casa i dius... això t'ho diu el pintor moltes vegades, diu, abans hem d'emmassillar. Exactament. I tu li dius, què vol dir això? Pues que m'has de pagar unes quantes hores més, no? Doncs Hem d'emmassillar i passar a la lija. Correcte. I després es pinta, no? Sí. Dallas ha tingut una sèrie de percals aquest estiu que han sigut força macos i que repassem ràpid, així, no? Sí, Així com qui no vol la cosa. Rick Carlisle, no? El fan de Bruce Hornsby and the Range i que toca el piano així en qualsevol concert que es temites pugui, a or i tal. correcte. Aquest ja fora, ja és història, tornant cap a Indiana. No ens oblidem, l'únic entrenador que li ha donat amb els últims no sé quants milions d'anys un títol a aquesta Anells. plantilla. Sí. Banners, bing-bong, els ha pujat ells. Exactament. Tots fora. Fitxen com a substitut una gent de la plantilla, podem dir-ho així, Jason Kidd, que té un petit problema, no? Que és que quan algú li roba una patata fregida es fot molt nerviós i t'agradeix directament, no? És el que va fer amb la seva dona. I si és una dona en lloc d'un home, més encara. Exacte. Entre altres coses, que hi ha altres episodis una mica foscos amb el Jason Kidd, però aquest seria el més rellevant. Fan fora Donnie Nelson, Donnie Nelson Jr., fill de Don Nelson, jugador, un tio que portava la franquícia, no sé, 20 anys o una cosa així. sempre s'ha dit que és el responsable tant de Dirk Nowitzki com fins i tot de Luka Doncic. Després Luka Doncic se l'ha intentat atribuir molta més gent, però és com a mínim un dels... era general manager, és un dels executius, molt vella escola, això sí que es pot dir, no? És a dir, van haver-hi aquest estiu ens hem trobat amb forces enfrontaments amb gent una mica més moderna a l'hora d'entendre el bàsquet, però que té un ull basquetbolístic que és força clar, sí. no? El fan fora i al fer-lo fora el percal és força divertit perquè o ell directament o via ell un periodista de The Athletic s'endú unes declaracions força maques de com funciona internament Dallas i quina és la lluita d'egos que hi ha entre l'executiu que va portar Mark Cuban. Una puntualització, Marc, que fa encara més interessant. A l'article es filtra una mica abans que el fotin a fora amb ell i ell no surt referenciat en cap moment en l'article. Sempre parlen del Bulgaris, de l'altre, del Doncic, de la merder que tenia amb el Mark Cuban, no sé què, i ell no sortia, amb la qual cosa era facilíssim sumar 2 més 2 i dir, ho ha filtrat aquest. Així va ser. I al cap d'una setmana el van fotre fora. L'altre executiu que va marxar amb tota aquesta shitstorm que es va crear amb aquestes declaracions és Haralabop Bulgaris, un senyor que és milionari, gurú de les apostes esportives i gurú de les analítics, no? Avançades. Se'l va fitxar primer com a consultant, no? Diguem, com a consultor extern, i com Mark Cuban li agradava molt això de tenir algú que fes projeccions, fes números i això, el van fitxar en un càrrec fixe i va haver-hi, bàsicament, dins dels Dallas Mavericks va haver una lluita de poders i d'ego entre Donnie Nelson i Haralabop Bulgaris. Donnie Nelson, segurament més mundo viejuno d'iTest, no? I jo he vist molt de bàsquet i a mi no cal que em diguis aquí no? Lo de Moneyball, segurament. Jo he vist jugar Adrian Danley. Sí, exacte. I l'altre, Bob Bulgaris, de sobte és el Jonah, com es diu? El Jonah Hill. Jonah Hill, amb la pilota de béisbol aquí, dient el que busquem... Hi ha una pel·lícula guapa aquí, El que busquem són passes, no? Com li diu? No me'n recordo, és igual. Sí. El senyor Bulgaris, en una entrevista, va dir que tot el que es va filtrar a l'article aquest de The Athletic, que sí que molt bé, però que qui ho havia filtrat és Donnie Nelson i que Donnie Nelson era culpable d'haver posat jugadors en la seva contra. El que es deia en aquest article és que Luka Doncic va demanar que Bob Bulgaris estigués fora de la banqueta, de les zones de les primeres files, perquè una vegada li va dir que es calmés. Hòstia. Diuen. A mi què me tenen que dir, no? Bob Bulgaris diu que ell no li va dir que es calmés, que va ser Mark Cuban. Això se li pot dir al Doncic? A Doncic no li pots ni tu sí. Jo crec que no se li pot dir, no? No.
A Doncic, com li Des del banquillo, a més. Des d'on seu Mark Cuban, ell seia al costat. Hey, Luka, take it easy, man. Perquè li estava cridant als àrbitres. Cosa... Això no ho fa, no, Doncic? Això no ho fa, no? Jo crec que quan porta 25 minuts plorant-li als àrbits i menjant l'orella i tal, li pots dir... Chillax. Chill, Luka. Potser chill, no? No és la millor estratègia esportiva. Senyor Luka, li diuen? Senyor Luka. T'imagines que li diu gordo, en plan body shaming a saco, gordo, chapa. Així, saps? Cate loco, basto loco. Achanta-la avui, fanega, nen. Li diu Fanegas directament i s'ha emprenyat per això i ara t'està dient que un dia em va dir take it easy. Ell entén castellà perquè tot això que acabem de dir li diu en castellà. Clar. Boníssim. Li diu achanta-la muy Fanegas. Sí. I clar, no ho vol dir a la roda de premsa perquè altres jugadors li diran. Bob Bulgaris explica que Donnie Nelson va posar jugadors en la seva contra, que els hi deia que anaven a ser traspassats. Sí. A Courtney Lee i a Jalen Bronson, entre d'altres, els hi va dir... Bob Bulgaris diu que Donnie Nelson els va dir que els traspassaria i Bob Bulgaris en una entrevista fa una descripció que és molt incòmoda d'un moment que es troba a Courtney Lee en un passadís i com li va i li diu per què em vols traspassar, fill de puta. No li diu fill de puta, ho estic jo fent una mica més maco, però com l'altre tio que per molt milionari que sigui, no deixa de ser un nindundi, un nerd. Un assessor. Sí, que és un pavito així que li fas així i es caga viu. Doncs li ve un tio de 1,98 m i 100 quilos i li diu què vol dir que em voleu traspassar, niñato? Saps? Home, Jalen Brunson culo està fort, gordo. Sí, culo gordo. Han fet uns altres moviments una mica... Amb massillar, no? Posar una mica més massilla. Van fitxar Christy Tolliver, la llegenda dels Sparks i els Washington... ¿Cómo se llaman? Coño, ara, Wizards? Les Mystics, no? Mystics, perdó. La tenen d'entrenador assistent. Han fitxat Jared Dudley una mica per també fer tot així. Bueno, li treus també als Lakers, no? Correcte. Sí. Tot sembla moviments de cara a la galeria, com dèiem, per tapar la tormenta de merda que hi ha hagut aquesta setmana. Llavors, hem de fer una sèrie de preguntes. Força senzilles. La primera és òbvia. Teams Leadership Council és un nom molt de merda. Sí, tio. Nom molt... Vainilla. La gente mayor, no? Una mica. Correcte. No? Els xavals aficionats als motes i tal, és molt llarg, no? TLC. Li diuen TLC, suposo, però què vol dir? Has de posar-li un nom, de veritat, això? És la següent pregunta. Clar, tu... No, els capitans parlen, s'ha fet així tota la vida, no? Si hi ha algú a la plantilla que té un dubte, doncs piques, escolta... L'equip de capitans. No, allà s'ha d'innovar, Marc. Has de pensar fora de la caixa i tota la història aquesta, no? Per què no li diuen Politburó directament? Politburó, Los Tres Amigos... No, Los Tres Amigos, Les Tres Iguanes. Les Tres Iguanes. Tenia una proposta Stracciatella, pel fet que siguin dos blancs i Tim Hardaway Jr. Stracciatella, boníssim. Així. Tu t'imagines sí. A ESPN Stracciatella han parlat amb Jason Kidd, no? És a dir, fem una mica tal. Funcions extras d'aquest TLC? Escullen la pel·li a l'avió? Clar, jo crec que al final la funció del TLC serà aquestes merdes, Escollir la pel·li a l'avió, la música al vestidor, quins postres hi ha en el sopar del Nadal, no? On fem el sopar a Nadal, no? On es fa... Sí. No, recollim signatures, no. Això ho decideix el TLC aquest any. Sí. La mare del Doncic, no? Fa el sopar de Nadal a casa seva. Si el TLC, és a dir, si Luka Doncic decideix on és el sopar de Nadal, podem estar tranquils perquè tots els maps estaran contents perquè serà un lloc on es mengi bé. N'hi haurà per tothom, no? Això no hi ha cap problema, saps? Pues no sé. Hòstia, jo he flipat molt, Marc, no sé. M'he posat en la pell dels beat writers de Dallas i tal, quan els hi foten el paripé aquest dels 15 jugadors i haver el Jason Kidd dient que és molt guai i que no sé què, que els jugadors del final del banquillo normalment no se'ls dona el protagonisme que es mereixen, diu el fill de puta. Pues, per-lo jugar? Clar, però és que en un equip hi haurà, no sé... Jerarquia, tu has dit? Clar. I tots els jugadors ho saben. És absurd pensar que tots poden aportar el mateix. Doncs no, tio, ens aportaran una cosa i els altres en la societat passa el mateix, no? També.
En teoria... Estem nosaltres, ja està el Gonzalo Vázquez, que ha portat molt més que nosaltres, doncs ja està. Correcte. Luka Doncic va dir que tots els jugadors de l'equip eren importants i que volien demostrar-ho així. I això no és veritat. I no passa res. És que, clar, tio, és que com a concepte està molt bé, no? Perquè parla una mica de la idea de germanor dins d'un equip, però la realitat és una altra. Sí, sí. I no passa res. Si tothom fos important, el Luka Doncic el veuríem jugar off-ball, no? El veuríem una miqueta més bellugar-se quan no té la pilota. I no és el cas. En fi. Molt bé. També hi ha hagut aquesta setmana una mica de... Ha sigut el tema de la setmana que ve ara, no? Sí, s'ha parlat una mica massa, Marc. Sempre que hi ha... Sí, una mica brassa, no? El tema aquest del canvi de les regles i tal sempre s'especula molt sobre com afectarà el joc i si perjudicarà alguns jugadors i tal. I després els àrbits, mica en mica, tornen a pitar una mica com pitaven abans i s'acaba la història. El primer mes de competició serveix una mica per veure en quin grau, o sigui, amb quina profunditat s'ha d'aplicar aquest canvi de regla, no? De moment s'està aplicant força bé. Estem parlant per la gent que no s'hagi enterat, que si no s'ha enterat d'això no sé en quin món viuen. Abans que comencés la Lliga es van fer uns canvis on ja no es premiaria amb falta, sobretot una falta que afavoreix molt l'atacant, quan un jugador fes una, com li diuen, aquesta búsqueda forçada de tirs lliures, no? És a dir, extendre el cos de forma antinatural, li diuen ells, no? Un moviment antinatural després del tir en búsqueda d'un contacte amb el defensor. Bàsicament, Trae Young, Stephen Curry, James Harden, Chris Paul, el pa i la mantega, bread and butter, no? Sí. La traducció de tots aquests jugadors que van veure que l'any passat arribaven a nivells estratosfèrics de tirs lliures. Sí. Chris Middleton, Jason Tatum, Joel Embiid... James Harden treia, no sé, en 12 o 13 tiros a l'època bonita de Houston, no? I era un problema per la NBA, perquè hi havia molta gent que no veia Houston directament, només per això. Quan va arribar a Brooklyn, un partit que tornen, no sé si és precisament contra Houston, algú li diu "This is not a free throw contest", des del públic li diu a James Harden que això no és un concurs de tirs lliures. James Harden contesta dient això no és un concurs de faltes tampoc. La primera conclusió, Manel, jo crec que és que és força favorable tot això, no?, que ha passat. És a dir, no sé si estàs d'acord amb que fa els partits més entretinguts? Home, jo he vist algun partit en el que no s'ha xiulat falta en accions que normalment eren falta i que et fotia molt nerviós, i així és com un alliberament, tio, de dir uau, bonito, no? Una mica, sí? Sí, jo vaig veure una cosa que em va semblar força curiosa, que és que el partit de Minnesota contra Memphis, contra Milwaukee, Patrick Beverley fa una d'aquestes, ¿vale? Fa això de quedar-se enrere, buscar que el tio que li ve per darrere l'arrolli, i l'àrbitre li pita falta en atac. I Patrick Beverley s'aixeca i li diu a l'àrbitre tens raó. I em va molar molt, perquè més és Patrick Beverley, amb la qual és un psicòpata que no té... Està jugant bé, el Beverley? Minnesota, pugeu al carro. Però... Pugeu al carro, tio. Minnesota, pugeu al carro. Hòstia, he vist ja 2 partits de Minnesota contra Denver. Avui he estat veient i el duel amb Campazzo... Increïble, són dos, bàsicament, que els hi donin un ganivet, no? Home, però és que allò és UFC, O sigui, sí, salvatge. La gent es va criticar molt, tornem a lo dels tirs lliures, el que li fa a Ricky, que és criticable. Sí, està clar, això de deixar-li el genoll perquè... Però, seguint una mica el que és l'esperit d'aquest canvi, una de les coses que estem veient és que no només s'està eliminant les faltes antinaturals, per dir-li una manera, ¿vale? Òbviament, antinatural és molt lleig, no? Mola molt, falta antinatural. Però en general s'estan pitant menys faltes. Sí. Està havent-hi molt de contacte. Jueguen. Hi ha equips com Nova York que estan beneficiant-se molt, i em fa por que sigui una cosa només d'aquesta setmana, tio. Perquè és molt maco.
Normalment, tu te'n recordes l'any famós que van fer lo de la llibertat de moviment, no? Que es penalitzava quan el defensor coartava la llibertat de moviment i es pitaven mogollon de faltes i tal, i clar, en el primer mes de competició se'n van pitar moltes perquè els jugadors miressin de naturalitzar o d'integrar aquesta part nova del reglament, i després es va deixar de pitar. No es castigava tant. A mi em sembla que anirà una mica per aquí. Que no hi haurà, que es tornaran a haver-hi contactes quan hi hagi més... Els jugadors potser aprendran a no utilitzar tant aquest recurs i tal, però després amb el Trae Young li hauràs de donar molts tiros dels que treia. Hi ha jugadors que tenen aquesta jerarquia... Perquè aquest tipus d'accions, Marc, si les feia el Corneli amb Dallas Mavericks jugant els minuts de la basura, no la treia la falta. Stephen Llavors, Curry... les treuen els jugadors que tenen molta jerarquia arbitral i aquests jugadors seguiran traient faltes, jo crec. Stephen Curry ahir va dir a la roda de premsa després contra Oklahoma, li pregunten, tota aquesta setmana han preguntat a tots els jugadors, a tots i a drets, sobre aquest tema. I suposo que per intentar una mica tancar el debat, Stephen Curry diu que està a favor i que s'està acostumant ja que de vegades veu situacions en les quals era molt fàcil treure la falta i ja les està deixant de fer. Ja no ho farà. Clar, és que tots aquests jugadors que tu has mencionat, Trae Young, Chris Paul, James Harden, el Curry i tal, són jugadors amb un IQ molt gran. Segurament dels 4 més grans que pot haver a la Lliga. Trobaran altres maneres de generar faltes i d'anar-se'n a la línia, no? És que no... A mi, per mi, el debat de tot això ve més amb el punt que ens toca parlar ara, un senyor que es diu Owen Phillips, de F5, no? El Substack, la newsletter aquesta d'estadística i... Molt interessant, visualització de l'estadística. És un tio que fa visualització de dades centrades en la NBA. Ens explica que en aquestes 2 setmanes de competició que portem, tot i que la mostra és molt petita, estem al nivell més baix de tirs lliures intentats des dels anys 50. Al·loríssimo, només amb les que se l'han deixat de pitar el James Harden, no? Ja estàs amb el nivell dels anys 50. És que és molt heavy, tio. I està clar que fer una mostra de 2 setmanes respecte a temporades senceres és una bajanada i no té sentit estadístic ni rigorós, etc. Però jo recordo que la temporada passada, quan hi havia tots els partits aquests de 20, 30 punts, etc., ens queixàvem molt de que els àrbitres s'involucraven massa amb el joc i es pitava tot, bàsicament. I sembla que aquestes 2 setmanes, perjudicant potser a James Harden i els que tu vulguis, perquè James Harden encara no ha agafat la forma... Els dos dels que més se n'ha parlat com a perjudicats són James Harden i Trae Young, no? Trae Young ha sortit ell parlant dient que no estava molt d'acord perquè penalitzava els jugadors ofensius, no? Beneficiava les defenses i que en certa manera... Que ell creia que se li feien moltes faltes que no es pitaven. James Harden no ha dit res, però ha sortit a dir-ho Steve Nash, una mica a llorar a la lloreria, no? Sí. I que li peguen molt i que no sé què, no sé quantos. James Harden ja ha sortit dient que no és una qüestió dels 6 lliures, que és que ell no està en forma i que necessita agafar la forma física i punto. Però no deixa de ser curiós que els jugadors que estan afectats per aquests canvis ja comencin a pronunciar-se, no? Trae Young, com tu dius, Harden, com tu dius, Curry, com tu dius, Chris Paul no l'he sentit, però d'aquests 4, 3 ja han parlat. I 2 d'ells ho fan dient, és lo que hi ha, anem adaptant-nos. Clar. Sí, no, al final no et queda un altre i has de treure tiros d'una altra manera, no? Sobretot en aquells moments en els que et trobes una defensa molt tancada o que no estàs molt còmode generant els teus tiros, és en el moment en què has d'anar a la línia, no? I aquests jugadors són molt llestos i saben com treure els llançaments a tirs lliures. Marc, no sé si has vist que Pat Williams s'ha lesionat, el jugador de Chicago. Mitchell Robinson li fot amb una jugada molt lletja del Mitchell Robinson que van castigar només amb flagrant 1, que dius, tio, tanta història aquí amb castigar el Harden, el Trae Young i tal, i aquest tipus de jugades se't poden passar. És una jugada en la que el desequilibren a l'aire, el Mitchell Robinson està remotament nana per la pilota, no li fot una empenta a l'alçada de la cintura, però dius, tio, això ho has de castigar amb un 2, tio, i ja està. Tu no creus que
ve una mica això que estem dient, que l'any passat va haver-hi molt de rebombori envers els àrbitres, envers les faltes aquestes antinaturals que li hem dit, i que Adam Silver ha dit fem-ho més entretingut. I entretingut, és que ho dèiem l'any passat, entretingut és UFC. Ja, però llavors vols dir que se'ls hi pot colar alguna flagrant d'aquestes que no... Deixem-ho. Sí. És un moment, segurament, em sembla que va passar al principi del tercer quart, amb la qual dius, clar, això passa a l'últim quart i estan 53 minuts revisant el vídeo i tal. Sí. Però... I no és una caiguda molt aparatosa, el que passa que té molta mala sort i es disloca la muñeca. Sí. Clar, i és una jugada lletja, però és que a mi em fa la sensació pels partits que he vist en aquestes 2 setmanes que hi ha més contacte. Si hi ha més contacte hi haurà més lesions. Sí, pot ser. I si hi ha més lesions tindrem a propietaris, dueños enfadats. Clar. Televisions enfadades i gent que no mira els partits. Amb la qual jo crec que és més entretingut si es permet certa llibertat, però és perillós. Bueno, els àrbits ajustaran també. Al final acaba sent el criteri no és... No el pots marcar des de fora, per criteris estrictament reglamentaris, sinó que els àrbits van desenvolupant... Jo com he sigut àrbit, van desenvolupant... A mesura que van desplegant aquest reglament en el joc, es van agafant diferents matisos en l'aplicació del reglament, no? I jo crec que els àrbits, tio, és molt complex, arbitrar. Estem veient, Manel, que en aquestes 2 setmanes de competició els punts per 100 possessions són els més baixos des del 2016, el rating ofensiu és el més baix des del 2015, em sembla que era ahir, de tots els partits que es van jugar en menys 3 va haver-hi... no es va arribar als 100 punts amb alguns partits. Hi ha gent que diu que és pel canvi de pilota, Tenim el tema dels fallos, que s'estan fallant molts triples per això. Hi ha molts equips que han xufat molt de 3. Denver, per exemple, parlàvem la setmana passada i tal. Boston, en canvi, ja estan, és un tema... Se les estan mirant quadrades, no sé. Jo he vist diversos jugadors que ho estan fent molt bé i tal, però que el percentatge de tiro no és molt bo. Anthony Edwards, per exemple, està al 39%. Sí. Si no arriba fins a cistella és un desastre. Però totes aquestes coses que estem dient que semblen que haurien de donar-nos un producte, com diuen els americans, pitjor, és que no. No. És que tenim... De veritat que jo no recordo que l'any passat els partits de les 2 setmanes fossin així de guais, i els de la bombolla, òbviament és que, clar, la bombolla no ens podem remetre perquè és el que tenim més a prop, però era una situació molt especial. Però l'any passat no va ser així de guai, tio. Sí, potser és perquè estàs a principi de temporada i encara no s'han consolidat els equips que aniran a perdre directament, no? I són partits que ja no tenen cap interès i encara això fa que encara tinguis una percepció del joc una mica superior a la que tindràs d'aquí 3 setmanes, una cosa així, no? Però sí, estic totalment d'acord amb tu, Marc. Vull creure que coses externes al joc dels propis equips en aquest cas tenen a veure, però per una raó no de complot i de barret conspiranoic, sinó per una raó precisament de que sembla que hi ha gent que s'hagi pensat, s'ha donat compte que el que estaven veient l'any passat és que era una puta merda, tio. Bueno, depenia molt del partit i suposo que aquest any passarà alguna similar. Jo no crec que arribem a aquestes situacions, els 3+1 del Stephen Curry o del James Harden o del Trae Young, no sé si els veurem molt. Ja, no, això no. Sí, per sort, el Jeff Van Gundy viurà una mica més tranquil en les transmissions. El problema és que estem tenint la contra són el que li diuen ells les eurofaltes, no? Les faltes de parar el contraatac que han pujat una barbaritat. Sí. T'haig de dir una cosa, no és em sembla dolent. I això per l'eye test es veu, també, que és una falta que s'ha posat de moda. No em sembla dolent, ho sento. Una persona com nosaltres que està també curtida en bàsquetbol FIBA, a mi em sembla que és una falta que s'ha de fer, tio. I què han de fer? Penalitzar-la com? Fent una flagrant? Jo penso que en benefici de l'espectacle s'hauria de castigar amb dos tiros i intencionada, no? Quan es va crear la regla fa 20 anys, una cosa així, era això, sí. Seria això, castigar amb 2 tiros i banda, ja està. A mi em sembla que és una falta que és intel·ligent fer-la, tio, i... Sí, totalment. I jo estic acostumat a veure les Olimpiades, tio, i dic,
fes-li falta. Però és el que sempre es diu, no, Marc? El Van Gundy és el que sempre diu, beneficiar l'infractor. Tu talles la possibilitat de contraatac i talles un contraatac, no? Que és una possibilitat molt clara de 2 punts. És així. Bueno, Marc, acabarem amb buen sabor de boca, amb una moguda que ens va enviar el Tito Han ahir a la nit mentre es veia el partit de Nova Orleans amb Nova York, partidazo de RJ Barrett conspiranoic, que ens va enviar una moguda que han fet a Nova Orleans durant la mitja part, que és algo que jo no sé qui collons ho ha dissenyat, això. Recordem a la mitja part un dels nostres moments favorits dels partits. Sí. Tenim espectacles diversos. El partit que vaig estar veient jo, Washington-Boston, un senyor que amb la barbeta feia equilibris amb clàssic, els objectes més diversos. Clàssic, el de les cadires, el dels quadrats, barbacoes, bicicletes, la Red Panda amb els monociclos i els cuencos varis, carreres de bebès, el gosset aquell de Milwaukee, no?, que feia malabarismes. Si et trobes a Los Angeles l'altre dia va estar als Clippers, va estar Rhymes. Dius, collons. Sí, aquests van a tope, Steve Ballmer té calés. Sí. El problema és que New Orleans ara mateix estava en una situació força complicada. Recordem, David Griffin li toca el piano a Zion Williamson. Zion Williamson, si tu ara m'haguessis de dir, exagerant, veient les imatges que vas veure ahir, si jo et pregunto si pesa més de 140 quilos, tu em dius sí o no? Ai, és sí, claríssim. Sí. Em semblava Shaquille O'Neal. Un senyor... Surten unes imatges al final del partit ja d'ell entrenant, fent així com un moviment lateral, que dius, aquest tio està a 3 mesos de jugar, Marc. És que me'l menjaré, el tinc a la fantasy, me'l menjaré, però, vamos, ben menjat, Jo haig de reconèixer que quan el vaig veure com l'escollies, vaig fer... Ai... Què haces? No saps això que penses? De sobte veus una cara rodona i un Big Mac i dius... És una caixa de nevaditos. Sí, nevaditos, claríssimament. Llavors, New Orleans, com possiblement per això, no? Per estar vivint una situació complicada ara mateix, segurament són un dels 4 pitjors equips d'aquestes 2 primeres setmanes. Sí, senyor. Decisions força complicades, treure's de sobre Lonzo Ball, que s'està sortint, ho està fent molt bé a Chicago, treure's de sobre Ru Holiday en el seu moment. Doncs van fer... Explica'm-ho, sisplau, perquè és... Van agafar 3 o 4 xavals allà del públic i van fer un concurs de menjar-se torrades de pa de grills fregits. Grills fregits? Insectes. Allà... I a veure qui era el primer que s'acabava la torrada. Senyor, és molt maca la retransmissió perquè tu veus la foto de la torrada i... immediatament t'ho enfoquen allà al detall perquè vegis. Cortamos a cara d'un senyor amb una samarreta blanca de Nola, un senyor blanc una mica també amb una mica més de pes del que li tocaria segurament, que fa una cara de, bueno, aguantar, vaig a vomitar, vamos, sí. Totes les que he pogut. És a dir, estem parlant quan ens semblava impossible que algú fos pitjor que James Dolan als Knicks donant-li unos loto ràpid al senyor aquest que fot la cistella a la mitja part. Aquests senyors havien de menjar unes torrades amb grills, segurament per endur-se una samarreta de tirantes, no? Un passe a l'Olive Garden de 10 euros, no? Una cosa així. Clar, és el que deia algú pel xat aquest que tenim, no? Com que tenim un xat? És el moment en el que la gent va a comprar a la restauració d'allà del pavelló, no? O sigui, a mi no se m'acudeix un sistema més efectiu per fer que la gent no hi vagi, Marc. Ojo, perquè jo crec que té una altra raó perquè la gent no hi vagi, perquè jo no em puc moure del seient, jo vull veure com aquell senyor vomita. Clar. És a dir, ja em menjaré el perrito caliente i el margarita després. Tovalloles, no? Netejant que allà ho netegen tot amb tovalloles. Bueno. Que jo sempre que ho veig dic, tio, que no hi ha fragones als Estats Units. No, és molt feo, queda feo. Hi ha alguns que tenen la mopa aquella i els nois de genolls. Però surten allà quan se li cau a algú la beguda, no sé què. Al final del dia. Dius, tio, no tu saps, tu t'aixeques... La pobra senyora que neteja la roba d'allà dalt d'allò, li fots allà 50 tovalloles. Senyora o senyor? De Coca-Cola, bueno, senyora, exacte. Totalment. Tu ja no sé si fas això, però jo que tenim una edat ja, aixecar-nos i pujar totes vegades... Sí. I fer força, així... Home, els genolls... No funciona. Rotíssimos, Jo haig de dir que això, ja et dic, em va semblar un nivell d'innovació una mica
Black Mirror, en plan follarse el cerdo, saps? I espero que... Snowpiercer, no? La pel·li del Bong Joon-ho, també. Espero que això sigui el principi d'una gran amistat i que les carreres de bebès quedin en segon termes i passem a això, decapitacions, apedramiento, saps? La vida de Brian? Sí. Pedrades a... En lloc de carreres de bebè, a pedregar el bebè, no? Dissidentes i aquestes coses. Són coses que no es veuen als Condensed. Correcte. Tot això ho veus en un partit random així vist en directe, no? Els anuncis dels advocats aquests dels accidents i tal, que diem sempre. Sí, sempre. S'ha de veure el partit sencer i, a ser possible, sempre amb el feed, amb la retransmissió local. La retransmissió, a veure, si són Jeff Van Gundy, Mark Jackson i Mike Breen, sí, tu veus. Però si són la colla aquesta, Reggie Miller... Bé, Reggie Miller encara em fa una mica de gràcia. Sí. Però qualsevol altra, sempre, si us plau, retransmissió local. A mi els de Toronto em costen, Jo em poso música, tio. Música? Sí, Theo Ratlins i l'altre... No sé per què, tio, no molen aquells. Només hi ha una cosa pitjor que tot això, que és posar els de Movistar. Bueno, i això, això sí que no ho tinc perquè no pago. Bueno, ja ho hem fet. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i bona castanyada. Ens escoltem la setmana que ve. Bona nit.